Dilluns 19 de febrer de 2024, avui serà un dia important per a centenars de famílies del barri del Raval, en concret per als afectats de 420 habitatges que estan pendents de saber avui si casa seva pot tenir algunes de les deficiències que va patir l'edifici que es va enfonsar ara fa dues setmanes. És a dir, si poden seguir vivint a casa seva o bé hauran de fer obres per evitar perdre-la en un futur. Una reunió que comença a les 7 de la tarda amb la presència de l'alcalde i a 7:45 aproximadament es calcula que compareixerà davant els mitjans de comunicació. Una compareixença que seguirem aquí en directe. Comencem al Badalona 360. I, de fet, comencem parlant justament d'aquesta situació del carrer Canigó i dels edificis adjacents, perquè l'Ajuntament de Badalona diu que ha treballat aquest cap de setmana en tancar l'acord amb la Generalitat per garantir que es facin aquestes inspeccions en prop de 400 habitatges que podrien estar afectats o no pel mateix problema que va provocar l'ensorrament de l'edifici del número 7 del carrer Canigó. En tot cas, el que demana l'Ajuntament és pressa, sobretot pel que fa a aquestes inspeccions, que afectarien no només el carrer Canigó, sinó també habitatges de Llefià i de Ausias Marc, ho ha dit l'alcalde. Que quedi clar, a la Generalitat no li estem demanant única i exclusivament finançament. El que li estem demanant, sobretot, és que dugui a terme el que és una competència que té la Generalitat de Catalunya, que és la inspecció d'aquests blocs de vivendes. De fet, els veïns d'aquests 420 habitatges de l'àrea de l'enfondrament al barri del Raval esperen aquest ajut de la Generalitat per poder rehabilitar els seus edificis en cas de trobar-se deficiències de les inspeccions. Segons l'Associació de Veïns del Raval, molts d'ells es veuran amb dificultats per assumir aquestes despeses. Aquesta serà probablement una de les qüestions que es tindran en compte aquesta tarda durant la reunió que el govern local ha organitzat amb el veïnat. D'altra banda, l'Ajuntament de Badalona ha informat que un cop acabi aquesta reunió, a les 7, com dèiem, es farà una roda de premsa pels mitjans de comunicació des del lloc de la reunió, que és a l'Institut B7. Segons l'associació, els veïns directament afectats ja han començat a rebre assessorament jurídic, on s'ha previst demanar crèdits amb interessos baixos i paralitzar les hipoteques. Per part de l'Ajuntament, la promesa de que es farien la revisió de los 420 pisos per una IT i després que es donaria suport a totes les famílies perquè els bancs les donessin crèdits fluixos i que les mirassin si el que té hipoteca podria deixar de pagar durant un temps. I en plena de successos, els Mossos d'Esquadra han desarticulat un grup criminal multireincident que havia comès diversos robatoris a domicilis i també, entre d'altres ciutats, a la nostra, a Badalona. A les 5 persones que han estat detingudes en el marc d'aquest operatiu se'ls atribueix 9 fets a la nostra ciutat, a Barcelona, Mataró, Esplugues i Sant Feliu. Es tracta de 4 homes i una dona d'entre 23 i 35 anys, un dels quals va ser detingut a Sant Adrià de Besòs, mentre la resta es van localitzar als districtes barcelonins de Nou Barris i Horta-Guinardó. Tots 5 van passar disposició judicial el passat 16 de febrer. Els autors funcionaven amb el mètode dels marcadors, indicadors que col·locaven amb cola a les portes dels domicilis on actuaven i robaven. I un anunci que hem conegut avui mateix, una bona notícia pel barri de Coll i Pujol, que després de molts anys tindrà un equipament, en concret una sala d'estudi, que és un equipament que, per cert, va anunciar l'alcalde aquí en aquest mateix programa, a la darrera entrevista, una sala d'estudi de 400 metres que estarà entre Coll i Pujol i Sant Cris, en concret als carrers Vila, Vallabrera i Santa Bàrbara. El projecte l'han presentat avui, segons el govern, se salda un deute històric pel que fa a equipaments en aquesta zona. La sala d'estudi, que estarà oberta a les 24 hores, als 365 dies a l'any, és previst que entri en funcionament durant el segon semestre de l'any i costarà 300.000 euros. A hores d'ara, si fan les obres d'adequació de l'espai que calculen, podrien acabar abans de l'estiu. L'edifici constarà d'un servei de videovigilància ininterromput, un sistema que ja s'aplica en d'altres equipaments com Hospitalet i Cornellà. D'aquesta manera, segons l'alcalde, serà un espai autònom i segur. Segons l'executiu local, la sala es trobarà ubicada en un immoble de propietat municipal. A més, ha avançat que l'equipament comptarà amb un local adjacent que acollirà en un futur dependències municipals.
i funcionarà amb una targeta, amb un aplicatiu que estarà connectat a Guàrdia Urbana i amb un servei de vigilància de televisió, un circuit de televisió, com dic, que funcionarà durant les 24 hores. L'únic que tindran que fer és treure's aquesta targeta, inscriure's i funcionar. Només l'únic requisit serà ser veí de Badalona. La màgia i humor que s'ha fet aquest cap de setmana dins del Memorial Lichang en aquesta 24a edició ha estat un èxit perquè han exhaurit totes les entrades. Diversos mags han pujat a l'escenari del Margarida Xirgo amb espectacles que tenien l'humor com a fil conductor. L'argentí Cristian Miró, encarregat de presentar la gala, va fer riure al públic acompanyat de diversos ninots i objectes i a més va donar vida a través de la ventrilòquia. Arribat des de Saragossa, l'il·lusionista Pepín Banzo duia una proposta musical basada en la improvisació i l'espectacle el tancava l'artista Mario López, que va versionar alguns dels jocs de màgia clàssics. El plat fort del festival, recordeu, arriba aquest cap de setmana amb les gales internacionals. Yo lo que vendo de mi persona es que en una sola persona hay un montón de facetas, ¿no? Entonces, pues eso, hago música, magia y humor. Me gusta también improvisar con los espectadores y pues a veces salen por un lado, otros salen por otro y ahí está lo divertido, el saber manejarte. I en esports, avui parlem de l'infantil del joventut i d'aquesta participació a la minicopa de Màlaga, que ha acabat finalment amb una cinquena posició després de superar el Saragossa. Els verdinegres han fet un gran campionat, tot i pagar el fet de no tenir jugadors físicament desenvolupats. L'equip de Didac Arredondo ha guanyat dos dels quatre partits que ha disputat a la fase final de Màlaga, incloent-hi el premi contra l'equip aragonès. L'ambient en el papalló José Luis Pérez Canca, que es va omplir a cada jornada, era espectacular i la final va acabar jugant els dos equips de futbol, Barça i Madrid, i va finalitzar amb triomf dels blaugranes, 78-89, i un de Bone espectacular. El pivot de Burkina Faso va signar 22 punts, 26 rebots i 48 de valoració. I en futbol, el Badalona es va haver de consolar amb un empat en aquest enfrontament contra el Mollerús en un partit on tampoc van estar gaire inspirats en atac els escapolats. Al final, el marcador va reflectir l'empat a 0 inicial. A la primera part només hi va haver una ocasió clara favorable al Badalona, on Dani Humet va estar a punt de marcar en una sessió al porter local que es va quedar curta. La seva rematada va sortir fora per ben poc. En el segon període es va mantenir la igualtat fins al final amb molta intensitat per part dels dos conjunts, però amb unes defenses que sempre s'imposaven als atacs. Això va impedir que el marcador pogués moure en cap moment. Amb aquest punt, el Badalona continua a la zona mitjana de la classificació amb 28 punts i la propera jornada serà diumenge, on els escapolats rebran la visita a l'estadi del líder, l'Olot. I fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho al telèfon del WhatsApp, aquest 659-004274, i que també ens trobareu a les xarxes tant a X com a Instagram. I ara és moment de saber què més ha passat avui amb Miquel López. Hola, bona tarda. Bona tarda. Tot bé? Cap de setmana intens, cap de setmana on ja hem pogut fer 5 cèntims del que podria passar o no a la gala dels Oscars, perquè s'han donat uns premis importants, com són els BAFTA. Els BAFTA, sí, efectivament, perquè hi ha tots aquests premis, hem de dir BAFTA ja, que hi ha uns quants. Bé, ho acabo d'improvisar, però gràcies. Oppenheimer. No s'ha notat. Oppenheimer també hauríem de dir BAFTA, perquè s'estan duent tots els premis haguts i per haver... És la gran favorita dels Oscars, eh? Sí, és una de les grans... De fet, la gran favorita. Ella i Pobres Criatures, que també ha estat una de les guanyadores dels BAFTA. De fet, aquí veiem a Cillian Murphy, que s'ho endú tot per millor actor, fa precisament d'Oppenheimer, i també va rebre el BAFTA, perdó, el millor actor secundari, doncs... Robert Downey Jr. Robert Downey Jr., que interpreta un dels personatges destacats d'aquesta pel·lícula, d'aquesta producció. Aquí els veiem, doncs, aquí veiem en concret a Cillian Murphy, però el gran moment de la cerimònia d'aquesta nit passada ha estat, sens dubte, el moment en què es donava el premi a la millor pel·lícula, que, com dèiem, és Oppenheimer, i que es va encarregar aquest senyor de donar-la. Michael J. Fox. Michael J. Fox, efectivament, que, com saps, doncs, pateix Parkinson, sí. Ja fa molts anys, des que tenia 29 i en té 62. I el van rebre amb baix alçats, com estem veient. Sí, standing ovation, que en diuen allà als països anglosaxons, és a dir, de peu i aplaudint, que és quan es rep a les grans figures i a les que mereixen un reconeixement especial. No? Com tu, jo et rebria de peu, però... Jo estic desitjant alguna vegada rebre un standing ovation, però
No, no tu sé. Tu més que regressa al futur, ets regressa al passado, però ja està bé. Pobre. Bueno, doncs aquí estava Michael J. Fox, ja et dic que va anar en cadira de rodes, però va poder fer donar el premi i estar aquí en aquests BAFTA. De fet, he de dir que, a banda dels BAFTA, del que avui es parla molt, com sempre, com cada dilluns, però avui justificat, perquè avui és la final d'OT, que si mires a Twitter només es parla d'això. Ho hem obviat, però cada dilluns i bona part de la setmana... I mig mongatí, participarà a Tu cara me suena, número 11, crec, l'edició. A Tu cara me suena estarà Raúl, no? Raúl, com dius tu. I han sortit els de Tu cara me suena? Sabem aquest, de moment. Ah, bueno, per mi, tindrem un Badalonia a Tu cara me suena, o un mongatí. Molt bé. Vinga, parlem ara de la notícia esportiva. Notícia esportiva, esportiva. Perquè el que ha guanyat la UFC, que vol dir Ultimate Fighting Championship, és a dir, de lluita, és Ilia, es diu Ilia, Ilia Topuria, que és un... Donald Trump. Que té problemes econòmics, perquè ha estat castigat. Problemes econòmics, Donald Trump. A veure, sembla. Té deutes. Ha fet un Lola Flores, no? Ha fet un Lola Flores, efectivament, però en lloc de demanar-ho així random, això mateix, que la gent li anés pagant, que bé que parles. El que ha decidit fer, perquè ella ha de pagar... 350 milions? No sé, una barbaritat de... Sí, m'agrada, perquè estàs informat, més. Sí, no, espera que tu ho tinc per aquí. Ha de pagar 400 milions d'euros i pico, un deute de 400 i pico de milions d'euros per bueno, moltes coses que ha fet malament, diguem-ne. I què fa per pagar-ho? Doncs mira, vendre bambes. Bambes seves. Bambes seves, efectivament. Però és que fabrica bambes, ell. Never surrender, es diuen les bambes. Vol dir no et deixis vèncer, no et rendeixis mai, eh? Porta la T de Trump i no sé quantes coses més. Saps quant val cada bamba d'aquestes? $300, no? $399, gairebé $400. Aquí està, mira, cau tot la càmera del però, susto que li ha fet. Però hi haurà gent, eh? Que les comprarà. Que té, no, que ja està, ja no se li queda cap. Ja té molts fans, Donald Trump. Així qualsevol paga deutes, oi? Exacte. Vinga, i acabem parlant de religió, d'unes monges, què passa? Es busquen monges. Bé. No sé si tu voldries... Es busquen monges, es busquen seminaristes. No, seminaristes... També, també. Ah, bueno, sí. Però en aquest cas, no, seminaristes tampoc no servirien aquí, eh? Són monges, diguem-ne, ja fetes. És a dir, que hi hagin... Com dir, ja fetes? Fet la professió de monges, és a dir... Com? No. Pot ser que busquin novícies, que no és el cas. Ja, si busquen tot els estudis. Monges que hagin fet la professió. I tu si li dius una monja ja feta. Diguem. Ja feta en el sentit de que ja estic reconeguda com a monja. Ah, d'acord. Perquè si no, no serveix. Perquè resulta que és el convent de les Carmelites Descalces de Ronda, de Màlaga. Ah, aquí tenen Carmelites Descalces també, no? Sí, però aquestes són les de Ronda, Màlaga, en concret perquè allà només queden, en quedaven 6, em sembla, s'han mort dues. Clar. Queden 4, i 6 és el mínim que demana el Vaticà per mantenir el convent obert. Si no, tanca el convent. I què passa en aquest convent? Doncs que tenen la mà de Santa Teresa. Oh. De Santa Teresa de Jesús. La mà, com es diu? Incorrupta. Incorrupta. La mà incorrupta. Una relíquia del segle XVII, que està guardada en un guantelet de plata, que la va tenir molts anys Franco. Oh. Franco la passejava d'un cantó a l'altre, també, però quan va morir Franco, i sobretot després quan va morir la seva dona, Carmen Polo, doncs van retornar-la, en aquest cas, al convent. Total, que, bueno, és que tenim a la monja, suposo que és la superiora, que ho explica. Però que aquesta està feta, diguem-ne, perquè és la monja superiora. Bueno, espera, que té un nom, és Sor, no és broma, eh? Sor Jennifer, es diu. Lo que necesitamos son monjas profesas solemnes. Me están llamando gente diciendo, yo creo que tengo vocación, pero es que ahora lo que necesito para quedarme abierta son por lo menos dos, fuera tres, por lo menos prestada por un año, dos años, a ver lo que el Señor quiere. No puedo. Lo que necesitamos... No bueno, perdoneu, eh? No ens estem enfotent de la religió, eh? Però... No, això mai. Té una mica de gràcia la cosa, eh? Sor Jennifer aquí demanant... Tu t'ho planteixes? Jo no sóc monja professa. Ni novici. Mare de Déu, això està fatal. Gràcies, Miquel, és que portem un dius molt dolent, eh? No, sí, no és culpa... Sí. No és culpa... Però, no, en sèrio, respectem la religió, eh? Totes les religions. I la catòlica, evidentment, també, clar. Dona pas al sumari, sisplau. No pots. Bé, anem a repassar el sumari i els continguts d'avui, sisplau. L'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, ha demanat a la Generalitat la retirada urgent de l'arbrat mort a la serralada de Marina. Una situació similar s'ha viscut al parc de Collserola amb pins morts. Avui sabrem quina és la situació a Badalona.
El badaloní Víctor Jiménez ha codirigit Apartamentos Paradiso, que ha estat seleccionat per a la secció oficial de curtmetratges del Festival de Màlaga, un dels més prestigiosos del país. Avui sabrem per què ha triomfat la història d'un conserge obsessionat amb la detecció de metalls. Heu sentit alguna vegada la teoria que hi ha avions camuflats en rutes comercials que ens llencen productes químics tòxics? En Jordi Saladrigas sí, i avui ens explicarà com neix aquesta teoria i per què hi ha gent que li dona credibilitat. El dissenyador de so de la Societat de la Nieve, el badaloní Marc Orts, torna al nostre plató, però aquesta vegada acompanyat del seu setè Goya. Se sotmetrà a les preguntes de les Lolines i sabrem si acompanyarà Bayona en la seva cursa als Oscars. I ja ho heu escoltat al nostre sumari, volem parlar de la situació de sequera i com això té un impacte, per exemple, en els nostres boscos. Per això avui portem a persones que ens parlaran de la situació de la muntanya que tenim aquí més propera, que és la Serra de Marina. Heu escoltat que l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parrón, ha demanat ajuda en part a la Generalitat per talar, si és necessari, aquells arbres que potser han quedat malmesos per la sequera. També al Coll de Serrol hem sentit recentment que s'han hagut de talar alguns arbres. I per això avui ens acompanya el Quique Ras, que és del Servei de Gestió dels Parcs Naturals de la Diputació de Barcelona, i l'Àngel González, que és cap del programa de Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals. Bona tarda. Bona tarda. Perquè, entre d'altres coses, entre algunes conseqüències que té aquesta sequera, potser és avançar la campanya d'incendis. És així? Bàsicament, nosaltres aquest any, des de l'Oficina de Prevenció d'Incendis, estem intentant treballar conjuntament amb les agrupacions de defensa forestal per intentar avançar el període de vigilància, sobretot les agrupacions de defensa forestal, que són les primeres que van, si hi ha un conat o un incendi en el territori. D'aquesta forma, sí, estem avançant. D'altra forma, el que és el pla d'informació i vigilància sí que el mantindrem en el mateix període, que serà a partir de juny. En tot cas, es preveu una campanya d'incendis complicada? Es creu que sí, l'únic que no podem avançar-nos, sempre fem previsions, però fins que no arribem a la campanya no ho podem saber. Igualment, doncs, amb aquests últims 3 anys estem en una situació severa i, per tant, sí que estem intentant fer una planificació avançant-nos en aquesta situació. Perquè hi ha un impacte de la sequera, diguem-ne, a l'hora de poder-se produir un incendi? És a dir, l'actual situació del bosc, que suposo que deu estar més sec que d'altres anys, fa que sigui més perillós un incendi o que es pugui propagar més ràpid? Hi ha una probabilitat més elevada d'ignició i de propagació. Per què? Perquè la vegetació està en una situació d'estrès continu. Els nostres boscos no estan adaptats en aquesta actual situació i, per tant, hi ha molta més probabilitat d'aquest tipus d'ignició o de propagació. I què es pot fer, si es pot fer alguna cosa per evitar-ho, diguem-ne? Sobretot precaució per a la gent que vagi a la muntanya, no? Sobretot això, i nosaltres, sobretot en prevenció, no parlem de quan hi ha el problema, sinó durant tot l'any ja hi estem treballant. Penseu que el 95% de la superfície forestal de Catalunya és de propietat privada i, per tant, necessitem demanar autoritzacions i una planificació a mig llarg termini per poder fer aquestes actuacions. En tot cas, podem donar consells? Sempre, i tant. Nosaltres, sobretot, des del Pla d'Informació i Vigilància, durant l'estiu fem aquesta informació o sensibilització, sobretot en llocs on hi ha una altra afluència de gent, on pot haver una alta probabilitat d'ignició, i sobretot informem sobre quines són les activitats que poden ser iniciadores d'incendis i també sobretot com poden avisar, per exemple, el 112 en el moment de si visualitzen un incendi i de forma ràpida poder enviar bombers a apagar aquell incendi o les agrupacions de defensa forestal. Mm-hmm. Quique, dèiem que la sequera també té impacte, suposo, en el propi arbrat. Oh, i tant. Sí, avui els companys de la ràdio han parlat amb l'àrea metropolitana que s'encarrega dels parcs metropolitans i han parlat, no sé si d'uns centenars, ara no recordo la xifra, d'arbres que s'han hagut de talar en parcs o que es poden arribar a talar per la situació de sequera. No sé si a la Serra de Marina també els arbres deuen estar patint. Pateixen i patiran, perquè els darrers estudis que s'han fet, concretament s'ha encarregat un vol per analitzar el nivell d'estrès hídric que tenen els diferents boscos, Marina i Litoral són indrets molt afectats,
ens donen que els nombre de dies en què les plantes patiran, el que es diu estrès hídric, que no tenen prou aigua com per compensar la evaporació, la evapotranspiració que fan, augmentaran en 4 dies en totes les masses forestals d'aquestes zones. Però què vol dir que augmentaran en 4 dies? Vol dir que el nombre de dies que estaran sotmesos amb aquest estrès, si són ara 20, seran 24. Val? O sigui que anem com a pitjor. En la zona del Garraf, per exemple, el mateix estudi ens diu que augmentaran en 2 només, i això que el Garraf és dels pitjors, perquè és una formació geològica càrstica, que és com una esponja. Quan hi plou, tot se'n va pels forats, per entendre'ns, no? Aquí es conserva una mica més. El problema és que el famós canvi climàtic que estem patint altera la manera en com es produeix el que vam estudiar tots a l'escola, que és el cicle de l'aigua. Uh-huh. O sigui, l'aigua és com l'energia, ni es crea ni es destrueix, no es conserva. Què passa? Que dèiem, doncs plou, això se'n va cap al mar, el mar s'evapora, sortien els nuvolets i anàvem fent el cicle aquest. Això, el canvi climàtic, ha fet que es faci d'una manera molt, molt més diferent. La zona mediterrània és de les que aquest cicle de pluja, estem parlant a nivell global, no és que el Mediterrani es comporti d'una manera i els oceans d'una altra, sinó que en alguns llocs hi ha unes pluges immenses, perquè l'aigua està en algun lloc, el que passa que no cau aquí. Cau en llocs on hi ha grans xàfecs, on es produeixen coses que abans no tenien ni nom, aquestes ciclogènesis explosives, uh-huh. que és un bot i barral d'aigua que en un moment cauen centenars de litres per metre quadrat, i això ens altera tot aquest joc de l'aigua, no? I aquesta situació, en el cas de Marina, s'està donant i és greu, perquè a més no té temperatures baix, diguem-ne, que té temperatures més altes que no en altres llocs de Catalunya. Per exemple, és a dir, això es compensa una mica. Fa més calor i plou menys. I hi ha més estrès hídric que en d'altres boscos, d'altres llocs de Catalunya, com el Garraf, que en deia vostè. Exactament. I quines conseqüències té aquest estrès hídric, diguem-ne? Què pot passar? La causa és que plou menys. No, la causa sí. La conseqüència? Sí, què pot passar? La conseqüència és que s'assequen els arbres. Però que hi hagi arbres secs tampoc no és un problema. En castellà hi ha un refrà, que no sé el seu equivalent en català, el de perro flaco todos son pulgas, i els arbres, quan s'assequen, és un lloc on s'hi aboquen insectes, tot tipus de fongs, tot tipus de malures. Val? El que passa és que un tractament, com el que ara comentàveu, que s'ha fet, o que es vol, que s'ha demanat que es faci, aquí al costat, a Santa Coloma, clar, si tens una finca, en aquest cas és una finca pública, que té una massa més o menys contínua d'arbres afectats. Això és un tractament com es faria en un jardí, no? Mm. D'alguna manera vas allà i actues sobre els que estan en pitjor estat. Al bosc, en el cas de Marina, ens trobem amb pot cridar molt l'atenció perquè sembla que tots estan afectats, però no és així. Clar que algunes, parlant de pins, algunes fulles, algunes acícules estan més torrades, no estan tan verdes, però l'arbre en si aguanta. Llavors has de triar quins realment no tiren endavant, i això vol dir una tasca d'anar un per un. I tirar un arbre un per un i endur-te'l i portar-lo a algun lloc on ja arribi un camí per carregar-lo és una tasca caríssima, és una barbaritat. D'altra banda... Per tant, això vol dir que no estalaran, entenc. A Marina, en principi, no hi ha la previsió de fer-ho, a no ser que sigui una zona molt contínua. També tenim un problema, pràcticament, sembla tonto que entrem en aquests temes, però administratiu burocràtic, és a dir, la propietat del sòl, en el cas de la serralada de Marina, també el litoral, està molt fragmentada. I sobretot, com deia abans, és de propietat privada. Aleshores, tu no pots entrar a tallar un arbre si no tens el permís del propietari. Llavors, això fa que la gestió sigui completament gairebé impossible, perquè molts propietaris, si em permeteu que ho digui així, ni ho saben, que tenen aquell tros de terreny. Però, en tot cas, estem parlant de que alguns arbres poden caure, es cremen o no?
Si estan cremats, vull dir, si estan secs. A veure, tots els arbres que suposen un perill per la xarxa viària, perquè estan a prop d'una casa o d'una urbanització, perquè poden afectar qualsevol línia elèctrica, tots aquests s'actuarà. Perquè no pot ser que la sequera causi un perill en una altra infraestructura. Ara, perquè un arbre estigui sol al mig del bosc i caigui, no passa res. De fet, estem fomentant, fins i tot, i a veure si em sé explicar, perquè no s'entengui malament, en els aprofitaments forestals que es fan en els parcs i en general en la propietat pública i privada també, es demana que es deixi un cert nombre d'arbres vells, d'arbres que es moriran. No per sequera, es moriran perquè seran vells, perquè són un lloc, un microhàbitat de certs invertebrats, de certs organismes que no tindrien altre lloc. Si treus tot el que és brossa, entenent-ho així, també t'emportes tot el que hi viu allà. I dona molta riquesa al sol, a la pròpia sotobosc que té aquell bosc. És a dir, pocs arbres vells no fan mal al bosc. Fan mal quan aquest arbre pot tenir una repercussió en altres usos que es fan d'aquest espai. Els pins també poden estar afectats per plagues, no? Sí. Escarbat, bueno, hi ha escarbats, no? Que... Sí, el famós tomicus, que en llatí el cognom d'aquest insecte és terrible perquè diu tomicus destruens. No? El cognom ja ho diu tot, diguem-ne. Ja, el nom fa la cosa, en aquest això cas. Això mateix. Què passa? Que és una plaga, bueno, com la vespa asiàtica, com altres que ens estan venguent, o com la papallona també del suro, però aquest insecte no actuaria amb tanta potència si no trobés un arbre debilitat. Al trobar-lo debilitat, escolta, a bodes em convides, no?, que diuen. És a dir, que un arbre sec és terreny abonat per més plagues. Sí. El problema és aquest, bueno, per més plagues, perquè crema amb més facilitat, clar, no tingui tanta humitat, és un lloc que tot li va a caure. Quique, i amb la seva experiència podem dir, sens dubte, que aquest estiu és el pitjor que recorda pel que fa a l'estat sec d'aquests arbres, o no? De moment és el passat. El passat va ser pitjor, de moment? De moment el passat va ser el pitjor estiu que recorda, com diu l'Àngel, aquest ho hem de veure, perquè a vegades aquest canvi climàtic pot fer que el juliol ens caigui una certa precipitació i augmenti la humitat. Veurem, però certament el 2023 va ser un any de rècords absolut, de molts decennis enrere. No hi ha res que prevegi que això vagi a millor. Per tant, per desgràcia, potser a final d'any haurem de dir que el 2024... L'estil del 24 encara no ha arribat, per tant, és molt difícil fer la comparativa. Però em refereixo a aquestes alçades, més o menys, el 23 estava millor. Estàvem més o menys igual, no teníem tampoc una situació, no hi ha hagut un gran canvi, esclar que portem acumulat, si ens fixem en un altre dels parcs que es gestionen de la xarxa de parcs, que és el de Guilleria Sabassona, el Pantà de Sau, doncs va a menys, i l'estiu passat estava sec, però aquest estiu està molt més, perquè no hi ha hagut aportació d'aigua. Als boscos una mica els hi passa el mateix, no? Estem entrant a l'estiu en una situació que no hi ha hagut pluja durant l'any, per tant, doncs la previsió és que no sigui dels bons. Quique i Àngel, abans d'acabar, unes imatges que ens arribaven al cap de setmana, i que em sembla que cap dels dos és el seu àmbit, però vaja, tampoc és una novetat perquè cada cop passa més, unes imatges que publicava el Tot Badalona del seu Twitter, que no sé si podem veure, companys, que es veien uns porcs senglars, mireu, esteu veient, passejant-se tranquil·lament, això està aquí al costat, això és el barri de la Morera, és aquí al costat, i això és una imatge cada cop més habitual, cap sequera, Quique i Àngel, doncs encara més, no? Perquè busquen segurament, baixen a buscar aliment, no a buscar aigua... No troben el seu aliment al sotabosc i, a més, els costa molt menys trobar un aliment de més qualitat per ells, doncs a les escombraries, a més estan en un procés de domesticació, de certa manera, del senglar, que han perdut tota por, han perdut qualsevol mena de respecte a l'ésser humà, bueno, és una plaga. El que en diem una plaga zoològicament parlant, doncs no és el que és el senglar ara mateix. Quique Ratxe i Àngel González, moltes gràcies. Fins aquí. De fet, seguim parlant de sequera perquè hi ha qui cada cop planteja trobar més usos, per exemple, a l'aigua de mar, no només per qui decideixi reomplir piscines amb aquesta aigua de mar, sinó que també té molts usos a l'hora de regar. Diuen, no ho sé, que serà aigua tractada o també fins i tot com a usos cosmètics. A Badalona, un lloc que es diu Aquamaris, que fa molt de temps que ho practiquen, i l'ha anat a conèixer l'Eva Gómez. Endavant, Eva.
Bona tarda, Carles. En temps de sequeres, l'aigua esdevé un recurs molt valuós. És per això que avui hem vingut fins a la platja al costat de l'aigua per saber quins usos podem fer amb ella. Avui parlarem amb el litorier secretari d'Aquamarins. Bona tarda. Bona tarda, Eva. Es pot fer servir l'aigua del mar per combatre la sequera? Evidentment que sí. Qualsevol cosa que utilitzem per rebaixar l'ús d'aigua dolça doncs ens ajudarà a combatre la sequera. Ara que estem en fase 1, on s'ha limitat el consum d'aigua per habitant a 200 litres per persona i dia, quin és l'ús domèstic que es pot fer amb l'aigua marina? Mira, actualment poc perquè no tenim les instal·lacions fetes, però mira, hi ha ciutats com a Singapur, Hong Kong, Tòquio, on s'han fet projectes, bueno, fa molts anys es va fer un projecte a Hong Kong i s'està portant a terme ja en aquestes tres ciutats de canalitzar aigua de mar als habitatges, i amb aquesta aigua doncs es pot rentar plats, dutxar-se, a l'ús de sanitaris, o sigui que podem fer un bon ús d'ús domèstic. Tal com veiem la situació de sequera, els jardins quedaran, dependran exclusivament de l'aigua de la pluja. Vosaltres ja vau començar un projecte de regadiu aquí a Badalona. Veieu que suposa aquest sistema de regadiu una solució en la situació que ara mateix estem de sequera? Sí, per suposat. És que qualsevol mida, tant en l'ús domèstic com en el regadiu, qualsevol mida que implementem per reduir l'ús d'aigua dolça serà molt favorable. Nosaltres portem més de 15 anys investigant el tema del rec amb aigua de mar i, clar, nosaltres no gastem ni una sola gota d'aigua dolça. Si tot això es posés en marxa, clar, ara és molt difícil canviar tots els jardins que hi ha, però si comencéssim amb els nous jardins que es fan fets amb aigua de mar, doncs al cap de 10-15 anys es reduiria molt l'ús d'aigua dolça per la jardineria. Parlem d'altres usos. Es pot beure aigua del mar? Sí, es pot beure, però no com l'aigua dolça. Es pot beure com un complement nutricional. És bona l'aigua de mar, igual que és bo l'oli d'oliva. Ningú pensa en beure's un got d'oli d'oliva, doncs no hem de pensar en beure'ns un got d'aigua de mar. És simplement un complement mineral, ens aporta molts nutrients i com a complement és molt beneficiós. Es preveu que ara a l'abril entrem en fase 2, on, per exemple, els equipaments esportius hagin de tancar les dutxes. Es pot omplir les piscines, fer servir l'aigua del mar per aquestes dutxes i per aquestes piscines? Per les dutxes, és el que et dic, el no haver-hi la instal·lació feta és complicat. Les piscines, encara que seria car, doncs sí, amb camions cisterna, algun sistema així, sí que es podria arribar a omplir, encareix molt. Dius, clar, no gastes aigua dolça, però encareixes el cost d'haver d'omplir la piscina, però sí que seria viable. Clar, si fem ús d'aquest recurs, no acabarem amb ell en algun moment? No. Mira, jo feia xerrades a les escoles de tant en tant i per fer-los veure als nens a nivell visual els agafava una fulla de paper i deia, mira, imagineu-vos que aquest és l'aigua que tenim a tot el planeta. Dividiu-lo en 10 així, 10 així, 100 trossets. Doncs agafem 3 trossets d'aquest paper tan gran que tenim, agafem 3 trossets. Mira, si em deixes això, que potser es veu gràficament, mira. Un paper així agafaríem 3 trossets així, petitons. Aquesta és l'aigua dolça que tenim al planeta. I d'aquests 3 trossets agafem, ho dividim en 100 i agafem un trosset. Aquesta és l'aigua potable que estem utilitzant ara mateix. Imagina't si poguéssim disposar de tota aquesta aigua. Si no ens acabem aquest trosset tan petit, com ens acabaríem tota aquesta immensitat que tenim aquí? És impensable, és un recurs infinit el que ens ofereix el mar. Doncs moltes gràcies, Litus. No, res, a tu, Eva. Doncs, Carles, ara només ens queda comprovar i començar a fer ús de l'aigua marina amb la voluntat d'estalviar aigua dolça ara en un moment que escasseja. Gràcies, Eva. Comencem la nostra tertúlia. Avui ens acompanya el José Manuel López, l'Aida Llauradó i l'Edgar Tejada. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Per cert, abans de parlar de Badalona, el José Manuel sempre ens diu dues coses. Una, que és de Mataró, sí. I l'altra, que té família a Vigo. Sí. Les dues coses que repeteix, tertúlia rere tertúlia, se fa venir bé i ho repeteix. Si ve a cuento. Clar, vam parlar de Nadal i doncs venia a cuento parlar de Vigo. I avui ve a cuento, que dius tu, parlar de les eleccions a Galícia. Sí. Perquè hi ha hagut aquest resultat, que el veureu en pantalla, suposo que l'heu vist moltes vegades avui, però vaja, que el Partit Popular, malgrat que hi havia alguns dubtes dies abans de si podria revalidar aquesta cinquena, crec, majoria absoluta, doncs l'ha revalidat, ha perdut una mica de força, però el Partit Popular ha revalidat aquesta majoria absoluta amb 40 escons, el BNK que ha pujat fins a 25 i els socialistes que han baixat fins a 9. José Manuel,
Què passa amb el Partit Popular a Galícia? Això és una, crec que es diu una baula d'oxigen per Feijó, que per cert ho celebrava molt amb unes imatges perquè diguem que s'hi jugava molt en aquestes eleccions després de la darrera patacada electoral al Congrés? Anem per parts. Primera, jo crec que pel poc que coneixo de Galícia, que m'agradaria conèixer bastant més, jo crec que el Partit Popular és un partit que s'assembla bastant a com pensen els gallecs. I la forma i les maneres de fer del Partit Popular de Galícia doncs, tenen molt a veure amb el sentidinho que diuen ells gallec. Què és el sentidinho? El que nosaltres anomenem seny. Vale? Ells li diuen així. Després, home, que el Feijó estigués content, ell és gallec, no és menor, ha fet 4 majories absolutes i per tant ha tingut sempre molts bons resultats en allà, i que estigui content, jo crec que és per estar-ho, perquè revalidar aquesta majoria absoluta, les majories absolutes sempre són molt difícils d'assolir, i poder-la revalidar amb un lideratge nou, doncs a mi em sembla que és per estar contents. I home, el que jo em plantejo és si ell està content i se la tenien preparada si ahir perdia la majoria absoluta, els que han perdut, i alguns han perdut i molt... Els socialistes, vols dir? No, i més gent. O Sumar. O sigui, jo tinc molts dubtes, s'està dient molt, o Vox. I m'agradarà veure, per exemple, m'agradarà veure... Aquesta és una altra lectura que podríem fer. M'agradarà veure, quan es faci els estudis sociològics de com han anat, de quina translació de vots hi ha hagut, m'agradarà veure qui s'ha deixat... O sigui, d'on surten... A on van aquests 5 que perd el PSDG, el Partit Socialista de Galícia, i d'on surten l'augment del Bloc Nacionalista Gallec. Què vols dir amb això? Doncs que molt probablement li ha passat el context general, li ha passat una forta factura al Partit Socialista Gallec, i que aquests vots no han anat al Bloc, sinó que s'han anat a casa seva i no han anat a votar. Voleu dir una cosa? Sé que es queda una mica lluny, però... Si encara no sé per què Albiol té 18 regidors a Badalona, ara com puc saber per què ha passat a Galícia això? No sé, cap comentari. Aida, tu vols dir una cosa? Sí, no, jo crec que malauradament el Partit Popular ha tornat a tenir aquesta majoria absoluta que a nosaltres, doncs, evidentment, no ens agrada gens. És veritat que, i crec que és rellevant, que el BNG hagi crescut tant, que realment ha estat... per molts gallecs i gallegues l'alternativa progressista al Partit Popular, i bueno, nosaltres lamentem molt també el resultat de Sumar, perquè ja veníem, no, del 2020, d'unes eleccions on per poc no vam aconseguir representació política, però també està clar que doncs, des de llavors fins ara es demostra que cal una organització arrelada al territori, una organització que més enllà doncs, de poder-te presentar unes eleccions amb una marca nova, no? i amb una marca a nivell estatal i amb una feina que s'està fent amb un govern, la feina que es fa a la pròpia comunitat i en el propi territori és el que realment dona resultats, i tenir una estructura política, tenir militància, tenir doncs, una cultura política, una gent treballant en aquest sentit, era molt necessari. Això no s'ha produït, i, bueno, i qui realment s'ha vist com a alternativa útil per combatre el Partit Popular ha estat el BNG, tampoc ho ha estat el Partit Socialista, però que sigui una altra força que jo sí que crec, també haurem de veure més concretament els resultats, no? Perquè ara són dades com molt, molt recents, però té pinta, doncs, que la gent que no volia votar el Partit Popular i que volia una alternativa s'ha sentit més identificada, en aquest cas, amb el BNG. Però un incís, serà que ho fan bé, no? Sí, no dic que hi ha BNG. No, el Partit Popular. Ah, pensava que parles de BNG. El Partit Popular, clar, bueno, és que al final... La transició... Quan parlem de democràcia... Depèn de quina sigui la definició de fer-ho bé. Doncs democràticament tenen més del 50% de vots, no? Majoria absoluta, per tant, una majoria absoluta, i tu ho saps perfectament, és molt difícil de treure. Per tant, jo crec que també deu ser... Quan veiem que ho fan monges, bé, no sí, ho sé. Quan veiem les monges traient de les residències de gent gran a la gent per anar a votar... Ha hagut una campanya i la gent d'allà ha votat allò. Sabran ells més, sabran ells més que... En aquest cas és una feina que fa molts... Si és que a vegades ens costa... Que no és d'un dia parlar. O sigui, no ens costa reconèixer quan fa bé la gent alguna cosa. I no ho sé, deu ser que ho fan bé. És majoria absoluta. Vull dir, és que això és... Dintre del teu anàlisi... Que no és la primera. Falta felicitar. Escolta, deu ser que ho fan bé. Però han baixat dintre de treure-la, que evidentment... Ara, també, jo crec que tu coneixes... No, Galícia, molt poca cosa. No, jo tampoc conec Galícia, també ho he de dir.
però el Partit Popular el coneixem. No, no hi he estat mai. És una comunitat que m'agradaria fa anys que... Ens hauríem de preguntar per què, perquè Galícia ha passat del sector primari a tenir un sector tèxtil tan potent i, per cert, amb algun gran empresari tan criticat per aquests partits que són extraparlamentaris, perquè no han perdut oportunitat de criticar, per exemple, amb un gallec molt, molt il·lustre pels gallecs, com és Amancio Ortega, i els atacs que han vingut precisament d'aquestes forces polítiques que s'han quedat fora, alguna cosa hauran fet bé quan Galícia era un territori que expulsava la població a la bèstia i en gallecs per tot el món, a retenir població ara, a tenir un sector tèxtil potent, a tenir un sector alimentari molt potent, a tenir un sector automobilístic molt potent a Vigo, precisament, que per cert ha guanyat també el PP. La mà d'obra barata i justament els llocs de treball precaris a Galícia. No s'han votat la gent. A Galícia no s'han votat la gent. Jo no dic això, però això no ho he dit. No, ho acabes de dir ara, no? Precari, no sé què. La gent ha votat això. Ell està parlant d'uns mèrits econòmics, jo estic parlant de que tu pots generar riquesa, però pots també generar molta pobresa. Ara, jo no estic parlant de... Ara mateix. Però ell parlava d'una persona en concret. Ara mateix. De Amancio Ortega. Sí. I tu dius que genera pobresa. Genera llocs de treball precari. Sí, sí. A Galícia ho deuen tenir molt clar, perquè el que representa Amancio Ortega guanya les eleccions i el que ataca Amancio Ortega queda extraparlamentari. Però la gent no sap votar. Sí, al final el resum seria això. És que jo crec que no. Dins de l'anàlisi... Mira, hi ha dades objectives. Avui dia, i ens hi podem mirar totes les estadístiques, ahir ho recordava un economista, el veia per la tele, si traiem Madrid, que juga amb l'altra liga, que és un tractor impressionant econòmicament parlant, Galícia està de les primeres comunitats autònomes. Ha passat Galícia de fa 20-25 anys a expulsar població a Manta, a retenir ara la població no marxa. No marxa, atreuen població. Això és una dada molt concreta, eh? O sigui, retenir població tampoc crec que sigui la dada només a tenir en compte. Jo crec que hi ha moltes altres dades a tenir en compte per la retenir població. La gent, quan dona 5 majories absolutes seguides, molt malament, la majoria de la gent no deu trobar-se. Bé, tornem a Badalona. Aquí tenim una estadística que és la de les eleccions gallegues i ara us donaré una altra estadística que en aquest cas ha publicat Nació Digital, on parla de les ocupacions de l'any 2023. Diu que un 94%, repeteixo, un 94% de les ocupacions de l'any 2023 van ser a pisos buits, diu Nació Digital. Diu que va haver-hi 7.000 denúncies a Catalunya i 452 de les 7.000, 452 són relatives a domicilis principals o segones residències. Per tant, un percentatge molt petit d'aquestes ocupacions són en cases on hi ha persones vivint. I això diu Nació Digital amb dades del Departament d'Interior i dels Mossos d'Esquadra. Hi ha dades de Badalona, que és això que esteu veient ara mateix, que no són tampoc molt diferents a la de resta de municipis. En aquest cas, pel que fa al percentatge d'ocupacions de pisos buits, en el cas de Badalona, doncs un 2,8 eren pisos, diguem, amb gent a dins, i un 97,2, i en surten bé les matemàtiques, seria pisos buits. Pel que fa al nombre d'ocupacions, sí que Badalona surt més alt, potser que d'altres poblacions. Diu aquest diari, les dades de ciutats com Barcelona, hi ha 1.000 casos d'ocupacions, o denúncies, entenc, 1.000 a Barcelona, i Badalona és la segona ciutat del rànquing, amb 600. Després ve Mataró, per cert, amb 322. Tenim alguna conclusió d'això, Aida? Són dades que a mi no em sorprenen, però perquè nosaltres ja sabíem que la gran majoria, molta diferència d'ocupacions és a pisos buits. Sí que hi ha hagut una campanya... Buits que no vol dir de bancs, entenc, eh? No, buits, o sigui que no estan ocupats, que no hi està vivint ningú. Una altra cosa és que hi ha hagut una campanya mediàtica i sobretot de moltes empreses de seguretat, etcètera, i també una campanya mediàtica política dient que posant la por al cos a la ciutadania que pensés, perquè la gent pensi que li poden ocupar la casa o el pis mentre ells ja estan vivint. Però això està demostrat que gairebé no passa mai. I per tant, per mi és aquesta una de les conclusions, que es veuen en alguns programes d'aquests de televisions privades on, a part de la publicitat que posen aquestes empreses, també es parla de vegades de casos que són excepcions i que dona la sensació a l'opinió pública que poden ser la norma o que et poden passar tu amb un percentatge alt de probabilitat, quan això evidentment està clar i està demostrat que no és així. Tot és molt relatiu en aquesta vida, però que hi hagi 400 ocupacions de gent, o sigui, a persones que estan dintre de casa seva i que vingui un altre a ocupar-los, a mi em sembla moltíssimes. A algú li poden semblar poques, però a mi em sembla escandalós.
A mi és que una ja em semblaria bastant escandalós. Estem parlant a Catalunya 400, no en semblen poques. 7.000 denúncies en total, 7.000 en total i 400, diguem-ne. No, però això són poques. Moltes denúncies per ocupació. Clar, són moltes denúncies per ocupació i 400 de gent que està visquent, és el que jo he entès, i que els intenten ocupar casa seva, a mi em sembla també moltes. O sigui, a mi em sembla un fet molt greu. Jo he entès que bueno, les denúncies que hi ha són totes de gent de primera i segona residència. De segona residència és que tu no estàs vivint. Jo estic convençuda que la gran majoria són de segones residències, on tu no hi vius, i potser alguns caps de setmana, més aviat més a l'estiu, evidentment que s'ha d'actuar i s'actua en aquests casos. Que molt poca gent li passa això. Sí, que s'actua en aquests casos. Però és que a l'altra gent, vull dir, que un pis estigui buit, es pot ocupar? És que darrere de les teves paraules s'entén això, doncs que el qui li ocupa no el pis no passa res. Escolta, si és la teva vivenda, pel que sigui, una herència, una segona residència, vas als caps de setmana. Però de les teves conclusions, de les teves paraules, la conclusió queda molt clara. No. Només preocupa en el cas de que estiguin vivint, i aquí és on teniu el problema. Les altres també són preocupants. Depèn de quines, si són dels fons voltors. Depèn de quines, però tu només t'ha preocupat... Només t'ha preocupat una cosa. El que em preocupa més és la gent que viu al seu pis i, evidentment, a ningú... I els altres igual. És greu, però ho pots resoldre, perquè al final això es resol. Es resol? Saps com es resol? Es resol? Què vol dir resol? Perfecte, ja està. És que no passa res. I policial també. Ho has citat tu, em sembla que has dit Barcelona, Mataró. Segons aquest mitjà, Mataró seria la tercera ciutat. Jo vaig viure un estudi a Mataró com a regidor de qui eren els propietaris. Quan es parlava tant allò dels pisos dels bancs, dels grans tenidors... No. La majoria de pisos que hi havia l'any 18, l'any 19 a Mataró eren d'una família que tenia una segona vivenda que la llogava per tenir un segon ingrés, per tenir una pensió, com són les pensions d'aquest país, la majoria molt pobres. Aquest és el perfil. Per tant, a mi em sembla molt bèstia que hi hagi 400 persones que sigui la seva primera o segona residència, per tant, que en fa un ús, en tot cas, d'una propietat que és seva. Em semblen moltíssimes, ho sento, però també em sembla molt greu quan em consta, en el cas com a mínim de Mataró, que la majoria són de gent que el que fa és tenir un segon pis, una segona propietat, per llogar-la per complementar la pensió. Però que no està ocupada en aquest moment. Vull dir que la volen llogar, però ara mateix està buida. O s'han trobat amb inquilins que estan anant allà 2 anys fins que els poden fer fora i no estan cobrant i estan pagant els subministraments, estan pagant els impostos, etc. Inquilins que han deixat de pagar, per exemple. En qui ocupes, que se'n diuen ara. Si un llogat et deixa de pagar, no és ocupació. Si un llogat et deixa de pagar, no és ocupació. No barregem temes, que això ja ho veu fer amb el desnonament de Calderón de la Barca i no hem de barrejar temes. En tot cas, darrere d'això, el que hi ha són unes famílies que necessiten una llar. Darrere d'aquestes ocupacions, finalment hi ha unes famílies que necessiten una llar. Aleshores, el que ens hem de preguntar és per què durant tants anys s'ha promès tant habitatge públic i no s'ha fet. Per tant, aquí algú no està fent bé els seus deures. Aleshores, ara tapar els problemes de l'ocupació amb si són inquiocupes, si no són de la vivenda, si és del banc... Si darrere d'això hi ha unes famílies que no tenen una vivenda digna. I què feu els partits polítics que governeu? Què esteu fent més enllà de promeses? Perquè jo fa relativament poc es van prometre no sé quants mils de milions per fer habitatge. No s'han fet. A Badalona fa anys que escoltem que farem habitatge. No s'ha fet. Per tant, i si ataquem amb el que us toca? El que us toca és fer habitatge públic. Habitatge públic. Més enllà del debat que us interessa de l'ocupació amb K, amb Q, amb C, amb el que sigui, feu la vostra feina, que és fer habitatge públic. Digues, per acabar. D'una banda, jo crec que és important, com a titular, no? Es veu clar que la gran majoria, el 97% és les ocupacions són de pisos buits. La resta, evidentment, són un percentatge molt petit, per sort, però tot i així, evidentment, clar que per aquelles famílies o les que siguin, evidentment, és massa sempre que n'hi hagin. Però de tots aquests buits, la importància també és el fet de
el que d'una banda diu l'Edgar, hi ha gent que necessita habitatge i d'altra banda hi ha unes administracions públiques que permeten que hi hagin tants pisos buits, molts de fons voltors o de bancs que no els interessa que estiguin ocupats aquests pisos, però alhora hi ha gent que té aquesta necessitat i tampoc la poden utilitzar. Per tant, del que es tracta és això, de fer habitatge públic i de fer polítiques que facin que els pisos aquests que estan buits es moguin. I són les dues polítiques que s'han de combinar. Bé, abans d'acabar, a les 7 de la tarda, és d'aquí uns minuts, comença una reunió important per prop de 420 famílies. Entenc que estaran molt preocupades per la situació dels seus habitatges, tant al carrer Canigó, on ja va haver-hi un sinistre mortal, com també als carrers adjacents, com és el cas d'Ausias Marc, com és el cas del carrer Llefià, on pateixen per l'estat del seu habitatge i demanen doncs, inspeccions que faci la Generalitat i, si cal, una línia d'ajuts. Avui hi ha una reunió prevista que comença a les 7, dèiem, entre els veïns i també amb la presència del govern municipal i, si no m'equivoco, del mateix alcalde de Badalona. Està a punt de començar, però ho seguirà la nostra companya, la Berta Soler. Endavant, Berta. Bona tarda, Carles. Falten pocs minuts perquè comenci aquesta reunió entre l'Ajuntament i els veïns dels 420 habitatges de l'illa que formen els carrers Canigó, Ausias Marc i Llefià, aquí al barri del Raval. El pati de l'Institut B7 acull aquesta trobada en la qual està previst que l'alcalde Xavier García Albiol expliqui detalladament als veïns totes les mesures, totes les passes que s'estan duent a terme des del consistori per abordar aquesta crisi en aquests habitatges. I és que recordem que el passat 6 de febrer van morir 3 persones per l'esfondrament parcial d'un edifici, i concretament l'edifici número 9 del carrer Canigó, i posteriorment, al cap d'una setmana, el 14 de febrer, es va haver de desallotjar un altre edifici, concretament el número 7 del carrer Canigó, per l'aparició d'una esquerda horitzontal en el tercer pis. De moment, tot el que us podem dir fins ara és que l'Ajuntament i la Generalitat estan treballant conjuntament per redactar un conveni que permeti estudiar exhaustivament, inspeccionar exhaustivament tots aquests edificis per tal de dictaminar en quin estat es troben de seguretat. Recordem que estem parlant d'uns edificis construïts per la mateixa empresa constructora a finals dels anys 50 i que, segons l'Ajuntament, la principal hipòtesi d'aquest col·lapse serien deficiències en els forjats de l'edifici. Gràcies, Berta. 7:45 aproximadament que l'alcalde compareixerà davant els mitjans de comunicació. Ho podeu seguir en directe per aquesta casa. No sé si el José Manuel o l'Edgar o l'Aida voleu dir alguna cosa sobre, suposo, el paper que ha de tenir la Generalitat en tot això. Bé, toca que posi recursos. O sigui, fa masses anys que toca que la Generalitat posi recursos tant en habitatge públic com en rehabilitació d'habitatges. Es va aconseguir tirar endavant la llei de barris verds, però ara falta desplegar-la, posar recursos, i en aquest cas perquè hi ha hagut una desgràcia molt gran a la nostra ciutat i es veuen obligats a actuar. Però això no hauria de ser a cop de desgràcia, hauria de ser preventivament i, per tant, a partir també de realment les causes d'aquest esfondrament, veurem, no?, si s'han de prendre mesures també més estructurals per a la resta d'habitatges a nivell d'inspeccions o què s'ha de fer perquè això doncs, no només sigui a cop de desgràcia i realment es faci feina des de l'inici. Estem parlant de 420 habitatges. Jo, per cert, hi vivia allà fa 3 o 4 anys, a Creus i Esmarc, per exemple, i tots són de la mateixa promoció, tots són molt semblants. Pot ser el Raval o pot ser molts altres. Sí, però vull dir, com s'acabi fent una inspecció i s'acabi arribant a la conclusió que calen fer unes obres per evitar que torni a passar, poca broma, perquè són moltes famílies i calen molts recursos per fer-ho. Evidentment, però jo crec que la seguretat de les persones està per sobre de tot, i per tant, el primer que s'ha de fer és garantir que poden viure doncs, amb tranquil·litat. I per això doncs, cal fer unes inspeccions i unes supervisions dels edificis que no poden ser la IT que vam veure, que està clar que... Doncs, que no serveix. Que, no. Vale? Que serveix per algunes coses. Per detectar patologies importants que poden portar a un accident greu, com és el cas, doncs són insuficients. Però, no hi ha estem més, parlant ja amb coneixement de causa? No. No, encara no estem parlant en coneixement de causa. Vull dir, estem ficant el focus a la construcció o a la constructora sense encara tenir coneixement de causa. Crec que ens estem... Vull dir, s'ha de donar tranquil·litat a les famílies, per suposat, i les que estan al costat, lògicament, però si encara no sabem la causa real... Que a mi, a part, és el que m'estranya. S'està demanant des del govern municipal responsabilitats a la Generalitat per fer inspeccions i fins i tot es demana una línia d'ajuts quan encara no sabem si la causa real és un problema de l'estructura de l'edifici. A mi se m'escapa quan podrem saber realment què és el que ha provocat aquest accident. Crec que ràpid. Jo el que sé, ho sé
perquè ho he preguntat, parlant amb el director d'Urbanisme, em deia que han fet l'encàrrec que es va anunciar al Col·legi d'Arquitectes, per altra banda m'imagino que judicialment s'estarà investigant, jo no sé quant de ràpid pot ser, no crec que desconec. Sigui, imagino com darrere deuen haver asseguradores amb responsabilitats, no crec que sigui tan ràpid perquè cada asseguradora defensarà les seves, diguem, el seu client d'alguna manera, per tant jo em temo que estem fent uns esforços i encara no sabem els motius, i els motius poden ser molts. I ara sí, però suposo que els veïns també necessiten una resposta més o menys urgent, no? No, està clar. La necessita, però necessita una resposta... Si la Generalitat es compromet a fer unes inspeccions, potser és una manera de calmar. Però necessiten una resposta real. No podem dir és la constructora, no podem dir és l'Aluminosi, no podem dir és les construccions de l'any 50. Això no ho podem dir. Perquè no ho sabem i perquè hi ha vides i ostres, crec que és just que sabem tot el que ha passat. Si obrim aquest meló, vull dir a Badalona, construcció dels anys 50-60, no, anteriors... Per això que la Ira comentava, s'ha de fer una feina... I quina... S'ha de veure quines són les coses, perquè això ho vaig dir l'altre dia, no sé si va ser en el debat... Sembla que és la quarta vegada que em talla sempre que començo a parlar amb talla, sisplau. És que dius coses que no he dit. Sí, no, llavors, després busques els talls, no? Però sí. Que jo pregunto, i quina feina prèvia hem fet a l'Ajuntament de Badalona per anar a la Generalitat dient tenim 2.000 habitatges en aquesta situació, perquè els habitatges que estan mal construïts, els habitatges de construcció pròpia, tothom ho veu, tothom ho veu. I quina és la feina prèvia de l'Ajuntament? Cap, zero, ninguna. Sí. Però anem a reclamar la Generalitat. Sí, d'una banda, també ho he explicat en aquest programa, nosaltres ens hauria encantat que el pla que es va fer per al barri de la Salut tirés endavant, i sabem que doncs, els partits que han tingut l'alcaldia en aquest Ajuntament i que han portat les àrees d'urbanisme i d'habitatge no han tingut mai endavant cap pla que realment rehabiliti els habitatges que necessita aquesta ciutat. Però, a més, a mi em preocupa que el mateix alcalde de Badalona ha anat dient públicament, quan no se sabia i se segueix sense saber les causes d'aquest esfondrament, ha anat dient coses com que podia ser de culpa de l'àtic, que podia ser dels forjats, que podia ser culpa... O sigui, s'han arribat a dir coses amb una lleugeresa que si tu culpes a un àtic, estàs culpant els propietaris que estan fent una obra o no, perquè jo no sé si s'ha fet realment... S'ha dit públicament coses que estàs culpant directament a unes persones de fer alguna cosa sense saber realment si ha estat això. Per tant, em sembla bastant greu que un alcalde estigui arribant. I una altra cosa és que preventivament s'hagi d'implicar la Generalitat a fer els estudis i les inspeccions necessàries per assegurar-nos que no caurà cap altre bloc. Veurem què diu l'alcalde a 8:15. Gràcies, José Manuel, Aida i Edgar. Fem una pausa quan queden pocs segons per les 7 de la tarda i tornem de seguida. No us entenc. Ja sabeu que en aquesta ciutat us parlem molt de curtmetratges perquè, entre d'altres coses, organitzem el Filmets, però avui parlem d'un festival de molt de prestigi, que és el Festival de Màlaga, perquè hi ha un curtmetratge, justament, en presència de dos badalonins, que és el Víctor Jiménez i el Pol Subirà, que hi participaran en un curtmetratge que es diu Apartamentos Paradiso. Relaxa molt, el taronja. Sí, hombre. Tío, que espero una amiga. Això és un avançament d'aquest curtmetratge, Apartamentos Paradiso, que es veurà el 3 de març a les 4 de la tarda al cinema Albéniz, dins d'aquest Festival de Màlaga, que, com dèiem, és dels més prestigiosos. I avui tenim aquí el Víctor, que és un dels directors i guionista, i el Pol Subirà, que és director de fotografia. Què tal? Què tal? Com esteu? Molt bé, gràcies per convidar-nos. No, expliqueu-me, què és això d'Apartamentos Paradiso? Bueno, doncs és un projecte que va néixer a la Universitat Pompeu Fabra, que vam anar desenvolupant primer en forma de llargmetratge. Ens vam adonar que era molt difícil fer una pel·lícula de 90 minuts i llavors vam ser una mica més humils i al final vam decidir comprimir la història en un curt. Llavors han sigut ben bé 4 anys en total de procés i ara doncs, bueno, tenim la... no sé si dir sort o... Home, sí, clar, perquè és acció oficial, és a dir, competiu. Estem en competició...
diré de memòria els premis i segurament m'equivocaré en algun, però millor curtmetratge, millor actor, en el nostre cas, perquè no hi ha actriu, i millor direcció també, i bueno, també hi ha un premi econòmic, la Biznaga de Plata es diu, el premi. I com és la història d'aquest curt? L'argument en si... Sí, el... si podem explicar, ja sé que és un curtmetratge, per tant, si us enrotlleu molt ja l'explicareu sencer. Sí, clar. Bueno, té a veure amb uns apartaments. Sí, exacte. Bàsicament és la història d'un conserge, crec. D'un conserge i un nen que es coneixen en això, el context d'uns apartaments, a l'estiu, i bàsicament és aquesta història de coneixença com explicant una miqueta aquest tipus de relacions aspiracionals que tots hem tingut una mica amb un cosí gran, amb... no ho sé, el jardiner de l'escola, una mica, que estan desmerescudes una miqueta des del punt de vista de la societat o social, però les reconverteixes quan ets petit i, bueno... Això, sí, això té molt a veure amb les vostres vacances d'estiu? Sí. No? Dels sí. creadors, diguem-ne? Sí, jo crec que hi ha dos eixos aquí. Un és la figura aquesta aspiracional que deia el Pol de... quan idolatres un cosí gran, un entrenador de futbol, que no sembla molt idolatrable, però a ti de petit t'ho sembla, i llavors aquí en aquest nucli ja vam trobar com un joc que ens semblava interessant, i l'altre és que tot una mica va sorgir, sobretot estèticament, quan nosaltres ens posem a compartir fotografies dels nostres familiars de vacances, doncs a piscines, apartaments i coses així, i hi ha com una cosa allà entre que ens fa molta gràcia i trobem algú com molt magnètic... Molt nostàlgic, final... també, fins i tot, sí. No? Una mica, sí, tot i que el cura no està ambientat en el passat, és ara, però clar, l'edifici així dels apartaments són els típics apartaments dels 70, llavors sí que té un punt nostàlgic, sí. I on són aquests apartaments? Els que hem rodat estan a Cambrils. A Cambrils. Sí, vist a la Costa Daurada, aquest ideari tan característic nostre, no? De l'estiu, de la fanda, no, sense voler dir gaire marques, i dels colors vius aquests, no? Sí, els Paradiso no existeixen, clar. No existeixen. Però això que deies tu dels colors, Pol, te vol a veure amb la fotografia, no? Sí, però tot i que t'haig de dir que potser la part de colors en aquest curt ha estat molta més feina de l'equip de direcció d'art, que unes cracs increïbles, però sí, per part meva sí que hi ha hagut més una intenció de retratar els colors que ja són a l'espai, però no, potser no hi ha hagut una intenció directa de jugar amb els colors dintre de la imatge, de manera activa. Sí, bueno, jo recordo al principi el plantejament del curs, sí que teníem com aquest joc entre unes vacances que són molt colorides, ple de parasols de colors, banyadors extravagants, com tot molt pujat, però que realment el que està passant no és tan ideal o no segueix potser l'ideal que tenim al cap del que han de ser unes vacances d'estiu, com en molts casos es retraten al cine o també moltíssim a la publicitat, sobretot. Aquest és el primer curtmetratge que feu, diguem-ne? De veritat, sí. De veritat, sí. Hi havia d'altres de tipus amateur, però de veritat, sí. Nosaltres sí. Portem temps fent tonteries amb la càmera i passant-nos-ho bé, però aquest és el primer que ho vam concebre. Des sí, del minut 1 al Bar Alaska de Barcelona vam dir volem intentar fer una cosa... I volem fer-ho bé, no? El més professional possible, ja... intentar ser el màxim ambiciosos. I us esperàveu arribar aquí, diguem-ne, en el Festival de Màlaga? Tu què dius? A veure, és que tampoc ho vam fer amb cap pretensió, jo crec. Vull dir, ara queda molt bé dir això, no? Les pretensions i tot. Però jo és una cosa que no m'havia plantejat mai. També treballar com per arribar a certs llocs o festivals potser tampoc és l'objectiu del cine. Que no, el curtmetratge, si no és per festivals, té com molt poca capacitat sí, sí, no, de distribuir. Cap ni una. Sí. Cap ni una. O cap ni una. A YouTube ho pots penjar i vinga, que s'ho miri qui vulgui, però... A veure, jo recordo que no ens va ser fàcil en el sentit que nosaltres no vam aconseguir tenir cap productora, tampoc cap distribuïdora. Ja ens havíem emportat uns quants nos de festivals que es pot dir que molts estan considerats de pitjor categoria que el de Màlaga, i llavors jo sí que recordo que estava... Jo faig classes a la universitat i estava sortint, i quan em va trucar l'Andreu i em va donar la notícia... Fas classes de què? Doncs mira, feia de comunicació oral, però ara precisament faig de... Bueno, els estudiants fan un curtmetratge i jo els ajudo. Ah, perquè són molt joves, per això ho deia. O no? Són molt joves, sí. Són molt joves. Bueno, depèn amb qui ens comparis, no? Però... amb mi, suposo. Suposo que inconscientment em comparo amb mi. Veu tenir la tutela, tinc aquí apuntat, de Carles Simón, no? I també ves d'Helena Martín i de Celia Rico. En què us van ajudar? Endavant. En què ens van ajudar? Si és que us van ajudar. Ens van ajudar... era com part del programa del TFG, que això és un treball de final de grau de la Uni, teníem unes tutories amb elles. Jo crec que ens van ajudar molt. Era un moment on la idea encara s'estava formant. Era una nebulosa de bones idees, altres dolentes. Jo crec que ens van ajudar a donar-li forma al tema
i potser també a ser una mica realistes. No sé si en particular elles, per les tutories, ens fotien molta canya, en plan, voleu rodar aquí, però com ho fareu? Tindreu els permisos? Ser una mica conseqüent amb temps i possibilitats. Sobretot ens va ensenyar com les cordes de les que havíem d'estirar una mica, no? Perquè et donen aquest projecte de fer la teva primera peça, que, bueno, ens era un llarg, ara és un curt, i no saps per on començar. Has d'escriure un guió, tens un argument, tens una idea, però és tot molt difós. I m'ajuda molt a aterrar les coses. Entenc que anireu a Màlaga. Sí. Sí. Acompanyats de família, companys... I... Clar, perquè aquí quan són? Perquè aquí tenim els badalonins, però l'altre director és Andreu García. Sí. I suposo que hi ha molta més gent, no? Sí. El nucli en si, som quatre amics, que som l'Andreu, el Víctor, l'Adrià Gómez, que és el cap de so, i jo. Uh-huh. I després sí que ja ens hem rodejat d'un equip que és 30 persones, però 25. Quanta gent estàvem rodant? Podríem dir 20 llargs, sí, no? I aneu als 20 llargs a Màlaga? No, però entre família, amics, gent que ha participat en el curt, 10, 12, sí que hi anem. Sí. I aprofitaré, suposo, per veure a banda de Màlaga el festival, no? Sí. Estem intentant trobar l'equilibri entre passar-nos-ho bé, mirar pel·lícules, aprofitar l'experiència en tots els sentits. Però per nosaltres jo crec que és una culminació d'aquest procés. Sí. Fet, poder fer també el fet de fer un viatge a Màlaga... El viatge de fer de curs. Totalment. Menjar unes sardines i, a part, òbviament, doncs, aprofitar, sí, per mirar les pel·lícules que ja competim amb curs molt interessants. El 3 de març, a les 4 de la tarda, al cinema El Venice, i tinc aquest apuntat també el 6 de març, a les 8 del vespre, pot ser? Sí, diria que sí. Al Centre Cultural MBA. Sí, tot i que nosaltres estarem la del dia 3. Dia 3. Però sí que hi ha dues projeccions. Val. Bé, doncs, escolta, molta sort i a veure si va bé la competició i veniu, doncs, amb la, com es diu el premi? La Biznaga. La plata. La Biznaga. Tant de bo. Tant de bo. Moltes gràcies per venir fins aquí, molta sort. I ara nosaltres parlem de misteri, els dilluns parlem de misteri, de conspiració, amb algú que sap molt de teories de la conspiració, que algunes les hem escoltat alguna vegada i d'altres la veritat és que no. Aquestes d'aquelles que en algun moment de la nostra vida hem escoltat. Jordi Saladrí, estàs modernitzat, portes tablet i tot. Què et sembla? És que, clar, amb el sou que em pagueu aquí, m'ho he pogut permetre. Sí que et dona de sí el sou d'aquí. Home, què et penses? Bé, avui parlem... O vols començar tu directament? Sí. Perquè et sap que vols començar amb una imatge... Sí, que vull fer una prèvia abans de començar, perquè la primera secció que vam fer vam començar forts, i si te'n recordes vam parlar d'una teoria que parlava de que els ocells no eren reals. Sí. Però resulta que el bon amic d'en Miquel Comas, amic meu, m'ha passat aquesta fotografia que s'ha trobat al carrer Marina de Barcelona. Com pots veure, los pájaros no existen. Pot ser que tu hagis fomentat, diguem-ne, això amb aquesta secció aquí? Espero que sí, però de moment he visitat la pàgina web, perquè a través d'aquest QR es pot visitar la pàgina web, i el contingut és pràcticament el mateix que no la pàgina original. Però no és un link a la secció del Jordi Saladrigues, diguem-ne. No, això és el que reivindico, home, ja que com a mínim... No, perquè aquí tu la desmuntes, vaig Jordi. Vaig aterrar... No, va bé... Jo no la vaig desmuntar, van ser els propis creadors que van decidir desmuntar-la. Per tant, crec que si visiteu la pàgina web, hi ha el mateix tipus de merchandising, hi ha la mateixa explicació, però en lloc de fer-ho en anglès, està en castellà. Per tant, des d'aquí una abraçada al Miquel Comas, que em va fer arribar aquesta fotografia, un clar seguidor d'aquestes teories, i que està molt bé que escampem aquestes informacions. De fet, avui no et mous gaire del cel, canviem els ocells per els avions. Els avions, correcte. No sabia si tractar-la o no aquesta teoria, perquè... És una teoria que, com aquell qui diu, parles de teoria de conspiració i el primer que et pot venir al cap... No, són... No pensis, que hi ha molta gent que segurament no la sabrà. Eh? No donis per fet. No, perquè no tothom està tan boig com tu, diguem-ne, Jordi. Bueno, doncs, que no, o avui, com jo, o com jo. Avui, no donis per fet. Avui ho provarem. Es tracta dels chemtrails, sí, o coneguts també com a chemtrails. Val? Aquesta terminologia ve de la contracció de dos conceptes, chemical i trail, en anglès, que volen dir, bàsicament, rastre químic, en el qual aquesta teoria el que ens ve a dir és que les traces aquestes dels avions, que podem veure aquí darrere, sí, doncs deixen anar... no, o sigui, no és el que sembla. No és una traça de combustible, sinó que és una cosa més. El terme es va començar a fer servir entre el 99 i el 97, depenent de les fonts que consultis, i també crec que
l'explicació que et podria donar jo no la pots superar, un programa que es diu Sale el Sol, sí? Del canal Imagen Entretenimiento, que sí, crec que és de solvència contrastada, i que estaria bé que el poguéssim escoltar, sí, perquè... I tu vols anar comentant, també. Sí, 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 no, però crec que el programa es defi... l'explicació es defineix, doncs, completament sol. Ne... Si ho podem sentir? Sí, anem a veure-ho. Cuando volteamos al cielo para ver volar a esos inmensos e imponentes aviones y nos hipnotizamos con las increíbles estelas de humo que parecen no tener final y que permanecen en el cielo por lo que pareciera ser una eternidad, jamás pensaríamos que estamos en la presencia de los llamados chemtrails o rastros químicos. Es creencia que estas estelas de condensación que dejan los aviones son en realidad pruebas de dispersión de productos químicos o biológicos de origen tóxico que se esparcen por el aire y alcanzan a los seres vivos con la terrible finalidad de acabar por destruir a la humanidad. M'encanta aquesta pausa. Sí, sí. Dramàtica. Hi ha unes pauses dramàtiques i una música que acompanya per donar-te aquesta credibilitat, que quan tu veus això dius... et compro tot, sí, el discurs. Sí, m'ho crec, amb aquest tot m'ho crec. Tot el discurs que vingui. Llavors, una mica, aquí defineix aquella estructura clàssica de la teoria de la conspiració en el qual unes elites o un govern a l'ombra té plans rocambolescos per, aparentment, eliminar la població mundial. Per què, em diràs? Per què volen eliminar la població mundial? La volen eliminar. O sigui, no vulguis més. Ni una explicació. Més. Exacte. A més, és una estela que cau sobre d'aquest, teòricament, govern a l'ombra. És a dir, que s'estarien una mica fumigant a ells mateixos. Però això és el de menys. Però en aquest cas, que estem parlant de Bill Gates, estem parlant de tots. Exacte. O sigui, parlem d'aquestes famílies, no, aquests noms que sempre surten, que et diuen que són governs a l'ombra, però en el fons són personatges plenament coneguts. No? El Rockefeller sempre surten, Bill Gates, George Soros, el Club Bilderberg, i ara també és un tema bastant recurrent, els Illuminati. Els Illuminati. Un dia podria explicar, sí, exacte. El que passa que els Illuminati surten tant, és com el Joker, no? de qualsevol teoria de conspiració. Quan una cosa no s'entén, jugues la carta de l'Illuminati i ja per està. Tant, ja queda tot tancat. Clar, en tot cas, per expandir una mica més aquesta explicació, tenim un segon fragment... D'un altre programa? Sale el Sol. No, del mateix. No, no. Sale el Sol. Mantinguem-nos, sisplau... És que el títol ja em mola, sí, Sale el Sol. Sí, Sale el Sol por el cielo, o Sale el Sol por Antequera, depèn d'on ho vulguis. Passem, sisplau, al següent vídeo. Sí. Perquè serà espectacular. Segur. Mira, podem escoltar, Sí. No és això, oi? O sí? Sí, sí, sí. Ah, sí, sí. Sí, sí, sí. Ah, espera, que digo que sea ara. En efecto, lo que al principio eran temores sobre las estelas de los aviones, ahora se ha ido complicando cada vez más. Venga, hasta más. Pensar que se trata de lluvias de polímeros o un plan para modificar el clima, ojo, contaminar la cadena alimenticia, controlar la explosión demográfica y un sinfín de versiones más. Dichas creencias tienen adeptos seguidores, quienes al ver pasar un avión y presenciar su estela, corren de inmediato a tomar un baño, llamándolo... ducha preventiva. ¿Qué te sembra? Lo que ningún ciudadano común conoce es la procedencia de estos aviones que sobrevuelan y surcan los cielos de Europa, Estados Unidos y América del Sur. Sí, o sigui, això... Però això ara ens serviria. A nivell d'agricultura sí que s'han demostrat que hi ha, no per fer ploure, sinó que aquest sistema no s'ha desenvolupat tant, el que sí que s'ha desenvolupat és el per dissipar els núvols. Ah. Fins ara, no, vivíem amb l'opulència i ens podíem permetre el luxe d'eliminar els núvols. Però ara, amb el canvi climàtic, etc., això que et podria semblar una notícia rocambolesca, no? Els chemtrails eliminen els núvols. Tu penses, a veure, no m'ho crec. Ojo, perquè el 2015 es va fer una pregunta al Parlament Europeu de forma oficial... i a que no endevinaries qui va ser el responsable de la pregunta. No. Evidentment, un català, Ramon Tremosa. O sigui, Ramon Tremosa. Sí, home, el coneixem tots. Sí. Doncs, el 2015... I va preguntar sobre...
O sigui, el títol ja és fantàstic. Método de geoingeniería militar llamado Chemtrail para cambiar el clima. Riesgos medioambientales y sanitarios y razones comerciales para participar en las políticas climáticas. Això ja, com a títol, ja et deixa una mica... Bueno, en tot cas, aquí... Això pels conspiranoics és ideal, no? Com política es faci ressò, és ideal. Legitima la població i, a més, un personatge com Ramon Tremosa, que es posi al costat de la conspiranoia, és fantàstic, perquè s'hauria d'estar... O sigui, s'està preocupant... Dona ales, m'hem millor dit. I s'està preocupant pels problemes reals de la gent, que són els chemtrails, no són les altres coses, és els chemtrails. I, per tant, aquí... El diputat Tremosa parla de persones de l'Agència Meteoròloga Espanyola, és a dir, que cita fonts científiques, i parla concretament de la regió de Múrcia i de la Comunitat Valenciana, on durant ja uns quants mesos han tingut episodis de sequera recurrent. I fins i tot parla de que a l'aeroport militar de Sant Javier de Múrcia hi ha hagut una activitat fora de l'usual. No? I llavors fa unes quantes preguntes, és a dir, fa tres preguntes. Sí. ¿Puede confirmar la Comisión Europea que ha recibido un informe de los meteorólogos españoles? ¿Qué opinión tiene la Comisión Europea acerca de los chemtrails? Directament els hi pregunta què opinen i... Si la Comissió Europea pensa actuar al respecte. I, evidentment, la Comissió Europea... Hi ha resposta? Ah. Home, evidentment, la Comissió Europea és seriosa, no com Ramon Tremosa, però llavors, encara que sigui respondre absurditats, la Comissió Europea li va respondre... Qui la tenia, la resposta? Bàsicament... Devien flipar, li va dir... Devien flipar, eh? Sí, home, clar. I si llegim la resposta, en el fons, el que li ven a dir és faci el favor de dedicar-se als problemes de la gent i treguis el paper de plata del cap. Això li diu? Bueno, no d'aquesta manera. No d'aquesta manera, el subtext es pot arribar a dir, però bàsicament és, primer, que la Comissió Europea no ha rebut cap informe del Servei Meteorològic Espanyol, que ha investigat la qüestió i no ha trobat cap prova d'això que està dient Ramon Tremosa i que a la Comissió Europea, vull dir, està per altres coses que no són aquests temes. Llavors, bé, en principi, aquesta seria, jo crec que una mica el clofó del tema dels chemtrails. Es queden 3 minutets. Vinga. Vols fer la part que queda? Sí, com a mínim una petita part. Vinga. Perquè si ara hem parlat de que personatges com Ramon Tremosa o el Parlament Europeu o Sale el Sol s'han fet ressò, entrarem en el que és potser ara... El caldo de cultiu de la teoria de la conspiració. Els personatges més populars en aquest moment. Estem parlant de... Youtubers. I un personatge concretament que es diu Enrique Pérez, que té un canal que es diu Exponiendo la Verdad, que és... És que quan és aquest títol acostuma a ser, diguem, el contrari, sempre. És or pur, o sigui, allà pots trobar qualsevol tipus de conspiració, qualsevol cosa que et vulguis imaginar, ell ho relaciona amb sobretot amb Illuminati, i si us sembla... Sí, veiem trossos. Veurem la versió d'aquest noi sobre els chemtrails. Recordar-lo. Cuando nos fumigan, nos están fumigando muchas cosas. Las fumigaciones sirven para muchas cosas distintas. Una de ellas, ya lo sabéis, es tapar el sol. Porque el sol es fundamental para nosotros. No solo nos da vitamina D, sino que incrementa nuestra felicidad. Es importantísimo. Y como hemos visto en tantos estudios de psicología, cuanto más felices somos, más ideas innovadoras y creativas se nos ocurren. Claro, con lo cual, eso pone en peligro... És a dir, que els chemtrails aquests tapen el sol i, per tant, deterioren la nostra capacitat de pensar i d'innovar. Aquest noi... Sí? Espera, si pujo un únic al sol. Es importante el hecho de tapar el sol. Parte de las fumigaciones se basan en tapar el sol. Por eso no hay un día ya, por lo menos aquí, en donde yo vivo, en Pontevedra, en el que los cielos sean completamente azules. Que noi, simple, que pobre noi, simple, ja han tapat el sol. Viu a Pontevedra, que és una zona, o sigui, és com si et diguessis vivo en Lleida i tengo todo el día niebla por culpa de los chemtrails y me están jodiendo la mi felicidad. Doncs aquest noi, una de les coses que argumenta, doncs és això. N'hi han moltíssimes més en els quals... Hi ha un altre vídeo, crec? Sí, ell analitza, ell diu que després d'aquestes traces, ell pot detectar uns filaments que cauen. Sí. No sé si... Fijaros, y prestar atención, aquí vemos los hilos. Cuidado. Y ahora los vamos a ver con más claridad, fijaros bien. Yo veo el ratón ahí. Ahí vemos hilos, los hilos todos pasando. Ahora después, justo de la fumigación, podemos verlo
clarísimamente. Clarísimamente. Ahora, atentos, porque los vamos a ver aún mucho mejor. Fijaros, estos tonos. Aquí está. Fijaros aquí. Hilos. Y aquí, fijaros. Hilos de pastelina, como de aquellos. Esta especie de hilos. Aquests hilos, que se aquests formen, hilos, ell argumenta que són una espècie de... Ui, mira, i això què és? Això és una altra història. Ara, aquí ell desenvolupa, no? Són fils de grafè amb el qual, quan nosaltres els aspirem, ens poden generar tot tipus de malalties. Ja. O sigui, aquí les elucubracions són gratuïtes. Per tant, jo et puc dir el que vulguis, no? I llavors ell argumenta que aquests fils de grafè, en contacte amb els nostres camps magnètics, no només els de la Terra, sinó els nostres propis, poden fer desenvolupar-nos Alzheimer, manca de felicitat, com hem dit, i una enfermedad que jo no la coneixia, sí? Que es diuen els Morgellons. Que... Això sembla com personatges de Harry Potter, sí, no? Sí, correcte, o com uns trolls petits. Els Morgellons. Sí, els Morgellons. Doncs resulta que això és una espècie d'enfermedad cutània. Però això existeix, de veritat. Sí, sí, he consultat... metges autoritzats. 5 minuts de Wikipedia, i... d'entrada seria una afecció cutània, però que té un component psicològic. És a dir, que no se li acaba de donar una veracitat concreta ni específica cap a unes fibres, sinó que senzillament és potser un estat d'ànim que tu, per somatització, et surt doncs, un sarpullido. Com unes rotxes, de tota la vida. Sí, correctament. Es diu Morgello, però són unes rotxes. Ell li diu Morgellons perquè així queda millor. Bueno, en conclusió, aquest noi li diuen Mr. Empírico, i ja s'ha guanyat un lloc, i juntament amb un altre català que es diu Carles Torà, són una absoluta mina que els aniré portant perquè són una autèntica passada. Jordi Saladrias, gràcies per il·luminar-nos, sense ser il·luminati, però gràcies per il·luminar-nos. 4 minuts, 2 quarts de 8, fem una pausa i a la tornada ens visita Víctor, Marc Ors, no Víctor, sinó Marc Ors. Fins ara. Dos quarts de 8, queden pràcticament 2 minuts i, com dèiem, ens acompanya Marc Cors, que ja ens va acompanyar farà no tant, farà 3 setmanes. Com a molt, sí. Com a molt. Sí. Sabíeu que havia venit aquí o no? Maria, sí, Lola? Sí, jo el vaig veure. Ells aquí, veure. Hola? Jo sí. Jo sóc addicte al teu programa. Ah, que bé, que ben quedes. Però és mentida, perquè estàs treballant aquella hora quasi sempre. No, senyor. Bé, en tot cas, es va visitar el Marc Cors quan faltava poc per saber si guanyaria... aquest Goya, que finalment ha guanyat, que és el 7è i que ens l'ha portat aquí. Exacte, perquè el 7è. Bueno, per tu, Carles, sobretot. Però és que no, digo, agafa-li, no m'atreveixo. Hòstia, com pesa, esto. Clar, és una mica molt. Perquè et faci companyia una estoneta. Una estoneta, això no va dir. Exacte. 7è Goya, mejor sonido 2024. Se li va caure la Belén Rueda. Però això es va veure? No es va veure. O sigui, que estàs posant les mans on ha posat les mans la Belén Rueda. Sí. Com? Que estàs posant les mans on ha posat les mans la Belén Rueda. No, perquè la Belén Rueda se li va caure, no és el mateix? Se li va caure aquest. Aquest? Aquest se li va caure. Ah, però és que deia, sabia que vos... Sí, un mira, té un toque aquí, petitó. Ah, però això encara, però això si es cau, es trenca o no? No, no, no. Però he vist golles que s'han caigut i s'han trencat, no? Perquè eren falsos. Ah. No, és a dir, però això és matito. Aquell mercat negre de golles, no? És coure, i em sembla que està pintat després amb una capa. Fixa't, veus que té com una escultura. Sí. És a dir, que si cau no es trenca, en principi. No, en principi no. A mi se m'ha caigut molts pocs cops. Molts cops? Molts pocs cops. Ah, dic, a veure què fas mal golla, perquè se caigui a casa. És resistent. És que és molt útil. Sí. El premi. Fa uno com a coure, sí. Sí. Ara que ho ha dit. Es que tenemos un peligro. És que em fa gràcia. És que no sé per què l'han portat amb ella. Jo li vaig dir que el portés perquè jo sabia que et faria molta il·lusió. T'ho dic en sèrio, eh? Clar. Jo sabia que et faria molta il·lusió. Clar, es fa molta il·lusió. Perquè jo no vull ser d'allò, però jo ja n'he vist uns quants. De fet, jo quan vaig a casa seva i dic, ostres, voy al lavabo, ostres, et topes amb una olla. Té un goi al lavabo, és una cosa que dius, hòstia, com és possible. Bueno, cada matí recordes qui ets. Sí. Orgullo de Marc. Quan estic a la dutxa faig dues coses, una que és cantar, no? Com tothom, suposo, i l'altra és imaginar-me que em donen un premi. Sí o no? Sí, i queda fer un disculpa. Això tothom ho ha fet algun moment, no? No, estic jo, que estic boig. Sí, jo també ho he pensat. Sí. No. Faltos de... Pues estoy yo alguno, en algún momento. I me'l deixes per la dutxa, no? Per la dutxa.
dutxar. Si en tu casa ja m'has dado dos mulles. No es trenca i es pot mullar, també, no? Ho té tot. Exacte, sí, es pot mullar. Sí, sí. Escolta, anem a... no sé si s'han vist les imatges de Marc Ors. Oh, això, esto me destroza el hombro. Sí. No sé si podem veure algunes de les imatges que ja hem vist moltes vegades de Marc Ors recollint aquest Premi Goya. Vam escoltar a la ràdio Marc explicar una mica el que senties, que no sé si sents alguna cosa ja o no. No, sí, sí. Aquest any... Pots fer-te una mica jo el xulo, eh? Vaig intentar... Mira, la meva dona, que guapa. Que guapa que estava, sí, Cris. A veure, aquest any va ser un viatge molt especial perquè, em sembla que ho vaig comentar, que anàvem els tres nens i les seves tres parelles, vam jugar a una furgoneta i vam anar tots fins a Valladolid. Aleshores, crec que... Espera, ja que ho has dit, sí. Tenim imatges també d'aquest viatge. Oi que tenim unes fotografies? Quan, si voleu, poseu les fotografies i després, si voleu, recupereu. Mira. Ai, mira, ole. Explica'ns què és això. Família, que guapo. Això va ser a la festa després de la cerimònia. I va ser la fotògrafa de família. Perquè et deixen anar amb tota la família? Vam anar amb tota... No, a veure, a les entrades ells no van poder entrar a la cerimònia. Ells estaven com a la fan zone, on estaven veient la emissió en directe. I a partir d'allà, pues, bueno, van aguantar les 3 o 4 hores de gala i després ens vam juntar tots a la celebració, a la festa després. Però mira, aquest és el viatge en cotxe. Perquè sempre t'acompanya, diguem-ne? No. No havíem vingut mai a uns Goya. I aleshores va ser com un moment únic, especial. També va ser una manera de segrestar-los durant 5 dies i poder estar amb ells, perquè no els veig. Aleshores va ser molt maco. Es muy bonito, a mí me encantó cuando los llevó. Y aparte se lo escribí, dije, es que me parece el marco ideal ir a recogerlo con toda la familia y que pasen tiempo juntos, porque es lo que les pasa constantemente. Sí. A part que, pues això, visitar Valladolid, que tampoc han sortit molt de la zona de confort, que això també és un premi per a ells, i vam anar a menjar a algun lloc que estava bé. No tan bueno com la Loli, però bueno. Ho va veure vosaltres, la gala, en directe? Jo tota sencera. Jo estava a la cuina, però tinc el mòbil i després tinc un altaveu, perquè clar, jo estic medio sorda, i vaig estar... Ell ho sap, que a mi m'agrada molt el Soya. I jo l'he gravat, i l'he gravat. Cuando ella me dijo, estaba en la cocina, me dice, ya está. Entonces salí corriendo y me puse a grabar mientras estábamos viendo el directo del móvil y se lo envié inmediatamente, sí. Se lo mandé a él. Y de fet, jo sabia també, que el guanyaria. No? Eh? Sí. Els de Badalona també estaven pendents, vosaltres que el coneixeu, perquè és jo sabia que... Jo cada any que ell ha estat nominat, sempre el veig. Però, i l'any passat que no el va guanyar, però el va guanyar la Yasmina, que és la seva discípula, també el vaig veure perquè a mi m'agrada veure'l. Sí, i em fa molta il·lusió. És molt xulo i després el moment de després que tothom t'escriu, jo crec que és molt bonic, és molt bonic aquest moment. A mi se'm faria pesat. No, perquè ja la gala ja no t'interessa. No, és prou. Tothom t'escriu al moment, no, i tu vas contestant. Sí, depèn de com, pues, a veure, clar, en aquest moment la peli, com que era, diguéssim, un treball grupal i tant d'amistat, cada premi que guanyava la societat era com, uau, una pujada d'adrenalina, i als moments una mica de peron, pues, és quan contestava els missatges. La Lola ha dit Yasmina. Yasmina Praderas. Sí. Tenim un missatge de Yasmina. Què dius? Sí. Praderas, oi? Sí. Que va... sois la peor, això... Ara t'explicaré com funcionen elles, perquè és... Vaja, és el sumón i el sumón. Sí. Elles et diuen, hem preparat tot això, i doncs tenien un arxiu, un buit transfer, amb milions de coses. No, això ella, doncs, jo... O la Maria, i doncs tu tria. I allà t'hi trobes de tot. Hem trobat fotografies que tu segurament no volies ni que es veiessin mai públicament. Però ja ens van dir tot. Anem a veure el missatge que ens han buscat elles, les Lolines, de la Yasmina. Hola, querido Mar, ¿qué pasa? Uy. Me voy a pasar por aquí, por este programa. Y así le mando un súper saludo a mi súper mentor desde el trabajo. Que nada, que son muchos años juntos y que lo hemos pasado muy bien trabajando juntos. Me has enseñado muchas cosas, eres un poco pesado, pero bueno, se aguanta a cambio de tu simpatía, ¿vale, Marc? Y que eres muy grande y eres un tío muy guay y molas mucho y que te queremos todos mucho desde aquí, ya lo sabes. Y ya está, y que soy muy vergonzosa para estas cosas, así que no, un abrazo muy grande y eres, disfruta mucho, ¿vale? Muy bien, ¿no? ¿Quién es la Yasmina? Yo tengo que decir algo y tengo que hablar con la producción de este programa, seriamente. ¿Sí? ¿Por qué? Muy seriamente, porque cuando Yasmina envió el vídeo, ¿sí? Me enviaron un mensaje de WhatsApp de esta productora
preguntándome de esta productora. Hay una persona política haciendo de producción. Que me dijo, ¿me podría dar los nombres del vídeo donde sale la señora? Yasmina. La señora. Entonces se lo reenvío a Yasmina y digo, Yasmina, te han dicho señora, tía. Le parto las piernas cuando llega el programa y dice, me cago en dedo. A mí ya me llaman señoro. O sea que... Però explica qui és la Yasmina, que veig que també la coneixeu vosaltres. La Yasmina, a part d'amiga, perquè realment la considero una amiga i de les bones, és la primera persona amb la que vaig començar a treballar quan vaig començar en aquest estudi a treballar, fa 8 anys ja. I aleshores va estar acompanyant-me en tot el procés, va començar a aprendre a mi, ella era tècnica de so, i a poc a poc, que m'ha superat. Que és una crac, sí, és una crac com a persona, com a professional. Sí. Ella ha fet el so de Saben Aquell. Ah, ella estava nominada per dos pel·lícules aquest any, per Saben Aquell i per Campeones. Igual que la coneixeu, perquè també ve al Lolín? Va venir un parell de cops, al començament, quan ens vam conèixer. Sí. I bueno, no tenim relació, però... Que ell diu que l'ha superat, però en el fons li has ensenyat tu. Sí, exacte. Però sí que és veritat que ho fa molt bé. Sí, el que passa és que estic molt orgullós d'ella, molt, perquè, bueno... Ha sigut capaç d'entendre el que era aquesta professió, ha sigut capaç, una noia, a més, que és molt vergonyosa, ha sabut dominar el terreny perquè treballar amb els egos, el que sempre hem parlat de pel·lícules, i ha aconseguit consolidar-se, i clar, això és un premi. A veure, els teus amics, o crec que són els teus amics, o persones que treballen amb tu, et volen sotmetre a proves. Mare de Déu, a veure, això què és? Sí? Anem a veure les preguntes que et faig i a veure si les saps. Vale, a veure. Vinga, quan vulgueu, llancem preguntes. Mare de Déu. Nada, hemos hecho una especie de quiz para ti. Y mi primera pregunta es, ¿en qué año ganaste tu primer Goya? ¿Cuándo ganaste el primer Goya? Qui són, per cert, digue-ho? L'Edgar, el David, el Víctor... Són amics, treballadors amb tu? Són companys de feina, sí. Són tots es dediquen al so i són molt cracs, molt cracs. El primer, 2008. Quan t'ho preguntes, perquè ni tu mateix ho deus tenir-ho clar. Sí, 2008, jo crec. Sí que ho tinc clar, sí, perquè era per l'Orfanato, 2007. Home, el Bayona també. El primer fue l'Orfanato? El primer fue l'Orfanato, sí. Però ja tuve una nominació en el 2002, però... Am? Ho recordes? Darkness, una pel·lícula que es llamava L'Agró. Ah, sí? Sí, sí. Anem a la... No havia nascut, tu no havies nascut encara. 2002, sí. Sí, vale. I tant, sí. Jo tampoc, Però tu sí, ja. Anem a veure la següent pregunta que t'han fet, a veure si la saps, si és tan fàcil. Sí. Yo te voy a preguntar, ¿quién es tu mentor, si es que tienes un mentor o una inspiración? ¿Y quién es tu pupilo preferido? Claro, de los Minions de aquí de tu casa. Que simpàtics. Oi que sí? Sí. A mentor vaig tindre el David Calleja, que en pau descansi, es va morir fa poc. I a més, quan vaig guanyar l'Orfanato, li vaig dedicar... vaig guanyar el Goya a l'Orfanato, li vaig dedicar amb ell. El meu preferit... L'ha dicho antes, ¿no? Ya lo he dicho, ¿no? Tots me'ls estimo molt, perquè és una colla entranyable, però és que no puc posar cap preferit. Vinga, són quatre preguntes en cera, anem a la tercera, una per persona. Però que esto se os ve a la cabeza. Cosa d'elles, a mi no me digas. Voy yo. Yo quiero saber a quién le vas a dedicar tu 14º Goya. ¡Qué grande! El octavo. A mi. Clar, això també ho he pensat jo. Cada cop que surts, intentes variar la gira que li agraeixes o t'has de repetir amb 7 vegades? Ostres, mira, realment ho penses. Hi ha un moment que ho penses, ho planifiques i dius, tens una estructura al cervell. Sempre acabo improvisant. Sempre. Perquè, a més, explicaré cosetes amb el Jota. Es nota molt l'espontaneïtat quan et surt allà dalt. Si ho tens molt preparat, també se't nota molt. Aleshores vaig improvisar molt i va sortir el meu nebot, que està allà a Uruguai, precisament, que va anar al rodatge de la pel·lícula i els hi vaig agrair amb ells. I després tenia el meu equip de futbol de tota la vida, la societat de mi vida, que vaig dir, amb aquesta gent. El 14è Goya li dedicaré als meus besnets, no? Directament. Vinga, anem a l'última pregunta que et fan, crec que és l'última.
Y yo te quería preguntar que, ¿qué le dirías al Marcos de 15 años? Y te mandamos todos un besito, un saludo. Me pillarán. Demà pillarà, diu. Demà pillarà. Aquesta és bona per això. Sí. Què li diries al Marc Cors de 15 anys? Què li diria? Puf, espavila, xaval. Espavila, espavila. Perquè si espaviles guanyes l'Òscar, perquè clar no, que vol dir espavila, xaval. No, tu dius com si jo ara tingués 15 anys, clar. No? Què li diria el de 15 anys? Sí, però ja has espavilat molt bé, no? O creus que hauries pogut espavilar més? No, perquè en aquella època era un zero a l'esquerra. O sigui, molt mal estudiant, tontejant moltes coses, els primers descobriments, i fins als 18 no, vaig començar una mica a plantejar-me la vida, però dic, el 15 era una meva. Me gustaría, haberte visto por un agujerito. Sí, era una meva. Bueno, algo una más o menos vimos en algún cumpleaños que hicimos con Crystal Karma en el Lolín. Ah, que vino. Sí, alguna cosita ya vislumbramos. ¿Ya vislumbrasteis de qué? Porque todo lo que pasó esa noche, por suerte, que vino Sara Muñoz, sí. Por cierto, que es la única que puede contar porque es la única que no bebía en toda bueno, esa fiesta. Yo tampoco bebí. Yo tampoco. Ni nadie. Me estaba medicando y la Natalia tampoco. Perquè vosaltres el coneixeu de venir al restaurant? Amb ell sí. I ve molt sovint. Abans venia veure, més, però ara, sí. Bueno, per circumstàncies, pues, feina i tal. Ara està a un altre nivell, ja... Sí, no, a veure, feina, jo crec que... No, mira, precisament el dissabte va venir la seva dona amb les seves amigues. Sí. I ell va venir a la tarda, que vam estar xerrant. Clar. A veure, he de dir que des del minut zero ens vam estimar. O sea, va ser com... És veritat, jo crec que com vosaltres ha sido, parlo en castellà, un flechazo. Sí, és veritat, sí. I al final som veïns, estem al carrer, que me dejas la esterilla, ay, que se me ha acabado esto, ay, que he visto que las persianas están cerradas, ¿qué pasa? Ah, perquè sou veïns. Claro. Claro. No. Ells viuen al carrer Sant Pere, bueno, fa pràcticament, sí. estem a dos passos. A 200 metres. De fet, hem passat molts Nadals junts. Sí. Vull dir... Molts caps d'any. I... Molts caps d'any, també. I sí. Moltes coses, seva. Hem viscut amb la família, bueno, en fi, coneixem. Ets molt bo fent el so, però també tens molta paciència, ho tens tot. I sobretot amb la Maria. Però això és recíproc, eh? O sigui, que aquí Santadet és molt maco, però, Cris? Sí. Però, cuidadito con el nene. La Maria... Bueno... El sofà de casa algo, bien, eh? Algo... Bueno, una cosa, quedarà entre nosotros, però ese fin de año... que lo celebramos juntos y nos fuimos de discoteca. Madre mía. Eso fue muy grande. ¿Es fiestero el Marc? ¿Es fiestero? No, no es fiestero, es divertit. Però t'agrada la música. Sí. T'agrada el so i t'agrada la música, sí. Que no sempre té... I m'agrada, encara que no sàpiga, m'agrada ballar i moure'm i passar-m'ho bé. No, és divertit, les festes tu passes bé amb ell. Cantar, també. Cantar? Bé, no sé si cantar. Sí, canta? Anem a veure, perquè dic, home, una persona sí. que fa bé el so, no, deu cantar també bé. Doncs crec que no és el cas. Però sí que hi ha material aquí. Aquí, no? És l'últim. Això és un documental, quasi. Mare de Déu. Ni la letra, no és ni la letra. Mare de Déu. Això és la Yasmina Fijo, eh? Sí, sí, sí. Això. Fins aquí, el que es pot veure en directe. Mare el que es pot veure públicament. No l'havia vist, aquí. Això, eh? N'hi havia més, hem fet una tria, eh? Mare de Déu. N'hi havia que... coses espectaculars. Canto molt bé. És de la Yasmina, aquest vídeo, no? Aquest vídeo sí. De la Yasmina sí, del sí, sopar sí, sí. De Nadal de la feina de fa l'any passat, no l'altre. Bueno, d'aquest any, no l'anterior. Sí, sí, però canto fatal. La Yasmina fatal. L'ha dado todo, eh? Yasmina va a pillar mañana. No, tenemos una reunión el miércoles. Pobreta. Es muy dura. Pobreta, muy dura. Que muy bonita. Sí, sí. Es muy com bonica. És treballar amb un estudi de, com aquest estudi, diguem-ne? Com és? És a dir, feu reunions, depeneu sí. Molt dels projectes que us arribin, sí. Suposo, no? Mira, ara precisament avui estava llegint-me el guió d'una pel·li, que no puc dir. Ai, quasi, eh? Ai, quasi. Anava a dir-ho, eh? No, aleshores, bueno, sí, i hem fet precisament una reunió amb l'equip.
I aleshores planteges... O sigui, el que fem una mica és llegir, entendre el que hem de fer, el temps que li haurem de dedicar, ja més o menys per guió ja saps que si té 120 pàgines seran 2 hores, 130 pàgines serà 1 hora 10, més o menys ho tenim bastant controlat. I aleshores a partir ja fas una planificació i fas una proposta a la productora, no? Ostres, aquell so aquí serà complicat, necessitem aquest temps... Això en funció del guió, només? Sí, sí, en funció del guió. Però també suposo que tens alguna informació sobre els recursos que tindràs o no? No, no, ja més o menys hi ha un estàndard de recursos bàsics, és a dir, si després hi ha una complexitat, ja ho posa el guió i aleshores aquí és quan tu afegeixes més temps i dius, no, doncs aquí... I pots posar un exemple d'això? D'alguna cosa que tu llegeixes amb un guió i ja penses com serà el so, per exemple? Que sigui d'aquesta estratègia, de qualsevol altra. La meva ment no treballa així. O sigui, la meva ment llegeix el guió i em faig la composició de la pel·lícula. Aleshores l'estic visualitzant, o sigui, la veig, no l'escolto. Perquè en teoria ja l'input que reps a nivell de diàlegs i tot això doncs ja se't va quedant, no? I aleshores el so ja el tens al teu imaginari. El que has de posar és més pa per entendre el que serà la imatge. Me'n recordo que em va passar amb Les Leyes de la Frontera, que del Dani Monzón. Sí, molt bona també. Sí. Que me'n recordo que estava llegint la pel·li i no sé si com estava escrita, que quan la vaig veure vaig dir, hòsties, és el que m'havia imaginat. Precisament, la noia de Les Leyes de la Frontera, la Begoña Vargas, sí, va venir a sopar. Ho vas dir, és cert. Sí, sí. I li vaig enviar un missatge amb ell i li dic, no està bona, nina. És molt guapa, aquesta noia. Com està la niña? Sí, sí, és molt guapa. Se me están cayendo los platos. No, home, no soy tan garrulo. No, te lo estoy diciendo. Ella. Ah, vale. Se te está cayendo a ti. Ostras, madre mía. No, la Bego Vargas, sí, sí. És molt maja, és molt bona nena. Sí, sí. De cara, és el que deies tu, de cara al so, no... Jo crec que és una cosa que vas fluint en funció també de com et va marcant el director, després la part musical, com anirà. Les coses més complexes sí que les has de pensar, però al final flueixes amb la història, que és l'important, és una mica el que sempre dic. I el que tu nos comentabas recién en el cotxe, que tiene un problema a nivell professional, és que és molt perfeccionista. Tu? Sí. Home, s'ha tirat un quart d'hora per aparcar, això te lo digo todo. No, porque luego mi mujer me dice, ¿este toque de qué es? Claro, el Cris em comença a dir, mare de Déu. No, soy perfeccionista... Què vol dir ser perfeccionista? A la teva feina? Trabaja para ganar. Sí. No, hombre, no. Para ganar me refiero que se sienta que ha hecho lo mejor de lo mejor de lo mejor que podía hacer. Sí, exacte. I és anar sempre una miqueta més lluny i pensar. El que passa és que el perfeccionisme ha de ser, diguéssim, molt coherent. Ha de ser una cosa que dius, escolta, ja està bé. I aquí has de posar un límit. O sigui, sou perfeccionista fins que em marco un límit. Dius, ja més és donar-li més voltes i no és necessari, hem de passar a una altra cosa. Jo crec que és aquest punt. A part també, hi ha un avantatge que el son, tothom no és expert. I aleshores tu tens una franja de perfeccionisme. I aleshores en funció del tipus de pel·lícula, en funció de l'espectador que ho veuria, doncs tu jugues amb això una mica. I hi ha molta competència en aquest sector? Sí, ara a Madrid hi ha molta competència, sí, sí. I competència molt dura, perquè ara precisament també amb les plataformes han fet una mica de baixada a nivell de producció, perquè s'estan recol·locant la intel·ligència artificial pel mig, tot això està fent una mica de mella, i les plataformes estan dient, hòstia, anem a produir millor en comptes de quantitat, no? Anem a fer productes de més qualitat. A Madrid hi ha molta competència perquè va haver-hi un boom i aleshores estem competint, sobretot Barcelona, Madrid és una mica complicat. Però tu fas sèries també, de plataformes? Sí, sí. Sí. O sigui, al final no és que les faci jo, sinó que les superviso. Ja les vaig supervisar. És que és el que tienes el jefe. És un jefe. És jefe. Clar, bueno, és molt guai això, supervisar. Home. Saps allà i veus cine... Sí, sí, que és molt... A mi m'agrada molt, és el que més m'agrada. Supervises el que més t'agrada? No, intento supervisar-ho tot. Evidentment, l'equip també que tenim de treball, em diuen, escolta, Marc, necessitem que tu ho miris. Escolta, no, Marc, a vegades em demanen suport,
però no ho superviso tot, no? Al final confio molt, molts clients també sí que a vegades m'ho demanen, directors, estem parlant de sèries, eh? Hi ha alguna pel·lícula o alguna coseta. Sobretot quan és cine i ho fa la Yasmina, m'agrada dir que la superviso o no la superviso, el que vull és veure cine. I com que tenim on estava ella gravant-se el vídeo, és una sala de cine. Sí, jo he vist fotos teves amb... Creo que colgaste una, justamente era cuando hiciste La Sociedad de la Nieve, que sales en el... Bueno, donde tienen los botoncitos. Exacto. Y detrás la pantalla. Una foto de J también por ahí bailando. Que yo he de dir, sí, que yo he visto muchas películas de él y muchas series, y yo el reconec, porque a més yo le digo, sí, oye, tú esta serie la has hecho, y me dice, hostia, tía, ¿cómo lo sabes? Y a la Yasmina también. Això m'interessa, com ho reconeixes, això? No sabria dir-te. És un palpito. És un so molt, molt clar. Un so, sí, molt clar i un so molt, molt equilibrat. Per exemple, La Sociedad de la Nieve, el hàndicap que, per mi, el hàndicap que tenia és que es treballava molt amb els silencis i això ha fet que el so sigui tan, tan bo en aquesta pel·li, perquè per mi, i mira que jo l'he vist a la tele, la pel·lícula, trobo que per mi és una de les seves millors obres mestres com a sonidista. Mira que ha fet xules, però aquesta, sí, per mi és la millor. Sí, sí, un treball d'equip, sempre ho dic. Sí, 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 vos tant, tus compañeros, el Tarragó, sí, sí, no és el Tarragó? Sí, el Uri i el Jorge. El tema, quan ella diu, reconeix això, hi ha una cosa que sempre parlem, que sobretot és poder entendre la pel·lícula, no? I poder entendre els diàlegs, poder tindre amb aquesta claredat, i això sempre ho detecten. Que si hi ha hagut èpoques del cinema espanyol que no ha passat, És a dir, hi ha hagut pel·lícules... No, i encara no... segueix passant. A vegades hi havia una barreja entre actors que no vocalitzen, sí, no? I a vegades converses que tu no entens. Sí, però... I que a vegades entens millor una pel·lícula doblada, sí, que una pel·lícula que està, ja, feta amb el teu propi idioma. Sí. Sí. I jo crec que això millora molt el cinema espanyol, i la ficció en general. Sí, el nivell d'exigència que ens posem nosaltres, els tècnics, és brutal. O sigui, no t'ho podries ni imaginar, perquè estàs bé la pel·li i dius això no s'entendrà. I aleshores comences a buscar paraules, tu, lletra per lletra, i reconstrueixes la paraula. Uau. Tal qual, per poder entendre's. Perquè si és una paraula que està en un context que és sobreentès... Què vol dir reconstruir? Pues agafar paraula per lletra, com si fos intel·ligència artificial, no? Una mica, i manualment ho canvies perquè tingui comprensió aquella paraula. Però tu vols dir una paraula que s'ha gravat l'escena, sí, i no s'ha entès? No s'entén. És a dir... Amb el micròfon posat allà... M'he de dedicar a comprar alguna cosa. Sí. Dius, ja he dit fàbrica. Sí. Aleshores, la fàbrica, dius, hòstia, tinc una F aquí, una l'abril la puc retallar, i a les reconstrueixes i diu, vull a la fàbrica a buscar algo. Ah, i això ho superposes, diguem-ne. Clar, ho faig una edició, sí, sí. Clar, això es fa molt, que és el primer, o sigui, si aquella frase que has construït és molt important per l'argument, l'has d'entendre, perquè si no, d'on que va? I aleshores has perdut 30 segons meravellosos. I això ho fem molt. I és on el que primer, sobretot jo, presto atenció. O sigui, la comprensió dels diàlegs. Mm-hmm. Sí, sí. Mare meva. Bueno, tu deies abans que... T'he acabat d'aquí poc, Sí, no, ja ho sé, mira. Això és quasi un documental, És la secció més llarga de la història, perquè havia de comparèixer l'alcalde fa 10 minuts i sembla que s'està retardant, i és temps que mira que estem guanyant. Doncs mira, gràcies, Xavi. Que li estava dient amb ell el cotxe abans, dic, ostres, que cada vegada que anem jo em dóna la sensació que m'agradaria més temps, no? Estava rajant de mi, diguem-ne. No, sempre parlo molt bé de tu, Molt ben parlat. Cuidado. Estava criticant. Això, que tu deies abans que això del so, que era dolent, només passava a les pel·lícules d'abans, i és mentida. Jo recordo les 80, jo 90. Jo veig molt cine espanyol i moltes sèries espanyoles. M'agrada molt. Trobo que s'estan fent coses molt xules, però també et dic que jo he deixat pel·lícules i sèries només començar perquè no puc estar amb el mando pujant i baixant. No, jo el que faig és subtitular-me-les. Ja, però no pot ser això. Una plataforma, m'ho subtitulo perquè no entenc el que estan dient. Em pots posar, ara t'entrevisto jo, no. Em pots posar un exemple de... No, ara no ho recordo. Vale. A més, no podria quedar malament amb qualsevol altre sonidista que pugui venir. No. També m'agradaria dir, ja que tinc temps, que a mi em sembla molt bé que la gent tingui moltes ganes de veure pel·lícules subtitulades, o sigui, en versió original, no? Que sembla que tothom veu pel·lícules en versió original, que no m'ho crec. I a mi m'agradaria que també les veiessin doblades, perquè tenim molts dobladors, molts actors de doblatge, aquí a Catalunya i al resta d'Espanya, però aquí a Catalunya particularment,
que fan una feina de puta mare, ja ho va dir la Sigourney Weaver, i té tota la raó del món. En aquell escenari hi havia d'estar també aquella dona, la Maria Lluïsa Solà, perquè forma part del seu personatge, i considero que està molt bé que de tant en quant vegis cine doblat, sense doblar. Home, el Marc ho coneix, el món del doblatge. Molt. Molt. Clar. O podria haver pujat la Cristina Mauri, també. Totalmente. Pues, por ejemplo, claro que sí. Exacte. Hombre, se hubiera salido la Lola. I és una cosa que diu la Maria o no? Sí, totalment. El que diu la Lola, sí, sí, totalment. La Lola, perdó. No, totalment d'acord. Jo, per exemple... És així, és un art, i molt ben fet, és una meravella. Bueno, de hecho, cuando estuvimos hablando del tema de inteligencia artificial, cuando salió ahora esto del vídeo nuevo, aparte, no bien lo vi, se lo mandé al Marc esa misma noche, y comentábamos que, claro, es que la cosa está complicada, porque lo que hablábamos que antes podía suceder dentro de 2 años, está sucediendo ya, pero también es cierto que en su tipo de trabajo en particular es muy difícil que la inteligencia artificial pueda hacer ese tipo de trabajo, claro, porque es de verdad muy, se necesita mucho el oído humano. Es que ahora mismo, si tú intentas hacer un trabajo solo con inteligencia artificial, necesitas mucho más tiempo a nivel sensorial que el que te daría una persona humana. Claro. Bé, Marc, Lola i Maria, moltes gràcies per venir. Molt gràcies a tu, Gràcies a tu. Vosaltres, per venir fins aquí. Sí, 3 minuts, arribem a les 8 del vespre. Fa, doncs això, 10, que havia de compareixer l'alcalde per donar explicacions sobre la situació d'aquestes 420 famílies que viuen en carrers com Canigó, Ausias Marc, Llefià, per saber quina és la situació, quin és l'acord al que volen arribar al govern municipal amb la Generalitat per tal de que s'inspeccionin aquests edificis, i també saber si hi haurà ajudes per rehabilitar-los en el cas que s'hagin de rehabilitar ara mateix. Veieu imatges en directe d'aquest institut B7 on s'està fent aquesta reunió, que en diuen que ara mateix ha finalitzat, i per tant en uns segons l'alcalde compareixerà i explicarà què és el que ha donat de si aquesta reunió. Ho podreu saber i quasi bé seguir en directe, perquè potser encara dura aquesta roda de premsa, a l'informatiu vespre a 9:15. Veureu tota la informació sobre el que passa o sobre el que diu l'alcalde en aquesta reunió. Ho dic perquè ens podem esperar, però sembla que l'alcalde encara no ha comparegut, i per tant, si voleu, ho deixem aquí i tota la informació, com dèiem, a l'informatiu vespre. Esperem una mica a veure si apareix l'alcalde de Badalona. Aquest és el moment que veiem ara mateix el que està passant en aquest pati de l'Institut B7, on hi ha molta preocupació. Sabeu el que ha passat al carrer Canigó, oi? Amb 3 persones que han mort en aquest edifici que s'ha esfondrat i del qual encara no se'n saben les causes, però sí que tots els edificis adjacents, no només els del costat, on van trobar esquerda, sinó tota aquella promoció, que és del mateix any, del 59, doncs tots aquells veïns, lògicament, estan molt preocupats per quina és la situació, per saber si sap o no doncs quines són les causes. En tot cas, ho està seguint la Berta Soler, tot plegat, que em sembla que ens està escoltant. Berta, endavant. Un minut, aunque sea, Vale. Vale, pues no sé. La nostra companya Berta, que ens sembla que m'escolta. Més de mig miler de persones s'han reunit al pati de l'Institut B7, des d'on el govern local els ha volgut traslladar 3 missatges principals. Primer de tot, que els urgeix, el que més urgeix és enfocar aquests pisos, inspeccionar-los a través del Col·legi d'Arquitectes i la mà de la Generalitat de Catalunya. També el que els ha volgut traslladar al govern local, l'alcalde Xavier García Albiol, és que aquestes inspeccions que facin des del Col·legi d'Arquitectes dictaminaran quines obres, quines tasques de rehabilitació s'han de fer d'aquests edificis. També l'alcalde ha assegurat que el que volien sobretot era tranquil·litzar els veïns, donar-los un missatge de calma i tranquil·litat, tot i que en tenien els seus nervis i els seus neguits davant d'aquesta situació com de crisi i d'emergència. L'alcalde també ha assegurat que posteriorment que s'hagin fet totes aquestes inspeccions i treballs i obres, el que també es farà és inspeccionar si alguns veïns haurien pogut fer algunes obres sense permisos i per tant, posar en risc la seguretat del veïnat. Gràcies, Berta. Totes les causes les coneixerem al llarg d'aquesta setmana, i les paraules de l'alcalde, com dèiem, que segur que les escoltareu i les veureu a l'informatiu vespre, 9:15. Moltes gràcies a tots per seguir-nos, i tornem demà a partir de les 6. Gràcies, bona tarda.